Hola. Bon dia. Teniu fred? Ara pugem la temperatura quan hem demanat, perquè ho hem notat. Després tindrem calor i la baixarem una mica més, d'acord? Bueno, en nom de Barca Nova us vull donar la benvinguda amb aquest tercer acte que fem de formació a Barcelona. La veritat és que dona goig veure la sala plena un dissabte, us ho agraïm enormement. Jo sóc Enric Jiménez, el director comercial de l'editorial, i vinc a presentar-vos el ponent. El ponent que quan li vaig demanar, ho dic sempre així perquè és que no surt d'una altra manera, quan li vaig demanar com vols que et presenti, em va fer una nota i la vaig llegir i vaig dir jo no puc presentar-te, ho has de fer tu. Joan Aranda és formador, és cap d'estudis d'una escola Àgora de Girona, és un vocacionat del tema de les competències, ja ho notareu, el seu hobby són les competències. I altres coses, eh? Però la música i les competències, però sobretot les competències. Gràcies. I ara es presentarà ell i després continuarà jo una mica amb el programa del dia d'avui. Molt bé. Sí? Entesos. Molt bé. Bon dia a tothom. Gràcies per venir. Suposo que un dissabte al dematí hi ha mil coses a fer. Però bueno, estem aquí. Intentarem fer-ho bé. Intentarem que sigui de profit i compartir inquietuds i compartir reflexions entorn d'aquest moment que estem vivint. També donar les gràcies a la gent de Barca Nova. Penso que és una iniciativa molt interessant el fet de poder donar formació, insisteixo, en aquest moment complex que estem vivint, és per felicitar-los i així ho dic i així ho penso. A veure, aquí portava els cabells més llargs, però sóc jo. Bé, jo em dic Joel Aranda Pujolàs, jo sóc d'Olot, fa temps que visc a Girona, fa molts anys que les pedres al barri vell em van atrapar. Els caps de setmana encara vaig a Olot, necessito trepitjar verd, i igual que la gent que és de mar necessita veure'l, jo necessito trepitjar la greda. Bé, en tot cas, visc a Girona des de fa temps, en Cesc, el meu fill i la meva dona en són. M'agrada descriure'm a mi, dic que sóc musicòleg de formació, però sóc mestre de vocació. M'agrada molt la feina que faig, m'agrada molt. Suposo com la majoria de vosaltres, i entenc que el moment que estem vivint com un repte. Jo penso que d'aquí uns anys, quan focalitzem la mirada en aquesta fase, en aquests anys, ho veurem com una revolució educativa, però sens dubte. Estem vivint un moment on hi ha un canvi de sistema, on hi ha un canvi de paradigma, on hi ha un canvi d'arrel molt interessant. Què més? Fa uns 15 anys que estic treballant a l'escola pública, per tant, tinc una visió de 180 graus entre els que fa molts i molts anys que treballen i els que acaben de començar, i la veritat és que és un punt interessant. Llavors, he voltat per moltes escoles, 9, em sembla, 9 escoles, porto 5 anys ja sent cap d'estudis de l'Escola Àgora de Girona. Abans no es deia així, fa 2 anys li vam canviar el nom, es deia Mare de Déu del Món. Però bé, hi va haver-hi un procés participatiu a l'escola i vam decidir entre tota la comunitat canviar-li el nom, i ara és l'Escola Àgora. I amb aquests anys d'experiència, amb aquests 15 anys, el que he après és que allò que és realment important del nostre ofici no està recollit en cap ordre, no està recollit en cap decret i no està recollit en cap currículum. El que és important de veritat. Llavors, hi ha moltes altres coses que evidentment hem de tenir organitzades, hem de tenir molt ben ordenades, però bé, que els podem tractar com aspectes fins i tot no secundaris, però no tan importants com allò que és transcendent. Sí? Sí, tenim endavant. Aquí teniu el programa d'actes d'avui. Serem més curiosos amb els horaris, ja que és dissabte i tothom tenim coses a fer. A les 11:30 farem la parada, anirem a esmorzar, que està justament enfront d'aquí, ja els meus companys us adreçaran. Una de les coses que sí que vam experimentar la jornada anterior, us ho avanço, és que hi ha overbooking als lavabos quan sortiu, ho dic perquè passa això, que controleu el tema de... Hi ha una línia de... d'overbooking que no... ja anireu bé. Passa, sisplau. Sí. I després comentau-vos que a la carpeta que us han donat, però si no us heu donat compte, hi ha material, aquest material, l'avaluació i la seva aplicació a l'aula i un altre document igual, que al final
del document teniu pàgines en blanc per poder escriure on vulgui. D'acord? Pues quan vulguis. Sí? Sí. Som-hi? Som-hi. Esperem els companys que se sentin. Bé, sí, comencem. Venim a parlar una mica del nou currículum, d'aquest nou decret, d'aquesta nova ordre que tot just es va aprovar aquest estiu passat, i l'intentarem ubicar una mica en el temps, en el moment que estem. Què podem fer, com ho podem encarar i quines possibilitats tenim reals per poder-ho resoldre amb certes garanties. Mireu, fa 2 anys el departament em va fer l'encàrrec de formar els caps d'estudi de la província de Girona, en relació a la nova ordre i al nou decret. I la veritat és que una mica la conclusió que en treus després de tot plegat és que ben bé cap on anem no està massa clar, no està massa clar, i qui ho tingui clar penso que honestament s'equivoca. El que sí que tenim una mica més clar és com hi hem d'anar, com hi hem d'anar, i és una mica el que intentarem descobrir avui. Si hi ha qualsevol dubte, si hi ha qualsevol... Bueno, no dubteu, em podeu interrompre, només faltaria, eh? Sí? Bé, la sessió l'he plantejat en els següents termes. El que farem és, sabeu com el Google Earth, que va des de... es veu el planeta i es va acostant fins a la ciutat? El que intentarem fer és aquest zoom, anirem des de el que està més amunt, o sigui, el moment actual. Per què estem vivint aquest canvi educatiu? Per què estem vivint aquest canvi de model? No és perquè sí. Hi ha una situació tot darrere, doncs, que ha acompanyat i ha obligat a que això estigui passant. I en farem 5 cèntims, per ubicar-nos una mica. Llavors, com ens hem de prendre l'ordre i el decret, és a dir, el currículum, i quines obligacions i decisions podem prendre, doncs, entorn d'aquesta nova norma? Com a mestres, com a centres, com a escoles, què és el que podem fer, doncs, perquè la nostra pràctica, doncs, tingui una correspondència més o menys justa amb allò que ens manen que hem de fer o amb allò que toca, no? I l'últim punt, abans del descans, doncs, ens posarem en situació i ens preguntarem, doncs, i ara què? Sí, això sobre paper és molt interessant, ho podem compartir, ho veiem molt clar, però el 23 de juny hem d'avaluar, sí, per competències i per dimensions. Aquí suposo que, havent-hi tanta gent, hi haurà escoles que en aquest sentit estan molt més avançades, que segurament ja fa temps que treballen en aquesta línia, i potser aquest pas serà més amable. Però en canvi hi ha escoles, doncs, que encara tenen un model, doncs, que funcionen per blocs de contingut, i fins aquest últim trimestre han avaluat d'aquesta manera, i probablement el segon trimestre també ho faran per continguts, i estarà bé, no estarà malament, però clar, passar de cop a un tercer trimestre o una avaluació de final de curs, avaluar per competències, ostres, com ho fas? Doncs intentarem donar un petit truc, sí, doncs, per fer-ho a 23 de juny d'una manera digna. Entenent que això requereix un canvi d'arrel, requereix un canvi de sistema, requereix un canvi profund de pràctica a l'aula, de relació amb els companys, de relació amb les famílies, etc, etc, etc. Sí? Per tant, si ho volem fer tot de cop, evidentment és impossible i ens equivocarem. Doncs donarem una petita pista de com poder arribar a 23 de juny i fer-ho no del tot bé, perquè fer-ho del tot bé requereix molt, molt temps, probablement, però almenys no ho farem malament. Sí? Llavors hi haurà un descans i intentarem fer una pràctica entre tots, aprofitant que som tanta colla, doncs farem una pràctica, serà de matemàtiques, i intentarem després fer-ne el retorn. Sí? Que almenys ja que hem vingut d'aquí, carai, ens en emportem una mica de feina feta a casa i la puguem aprofitar i la puguem, a força que puguem, o si ens ve de gust, poder-ho compartir amb els companys i portar-ho a la pràctica. I la part més interessant de totes, penso, que és d'aquest torn obert de preguntes, que és molt interessant compartir reflexions, inquietuds, a veure què podem fer. Potser algú ha fet alguna altra cosa que li ha servit. Doncs és interessant compartir-ho, sí? És interessant, perquè aquí certeses absolutes, ja us avanço que no n'hi ha cap, no n'hi ha cap, i qui la tingui, insisteixo, grinyola una mica. Doncs bé, abans de començar, us ho deia abans, que amb aquest temps d'experiència jo crec, honestament, que el que de debò importa no està escrit en cap document. Sí?
Amb aquesta nova ordre sortiran 1.000 eines d'avaluació, sortiran rúbriques, sortiran pautes d'observació, sortiran programacions per dimensions, sortiran moltes, moltes coses, però hem de tenir molt, molt en compte que... Ai, això és el punter, d'acord. Hem de tenir molt en compte quina és la nostra responsabilitat. La nostra responsabilitat és aquesta, no és aquesta. Que això no ens ofegui, que aquest canvi de llei, aquest canvi de norma, no ens porti a tancar-nos a les classes, a casa, als despatxos, intentant muntar, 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 muntar pautes, rúbriques, etc, etc, que ens faran perdre doncs, l'essència del que realment és important. I és que els nens, d'entrada, siguin feliços i que aprenguin més i millor. Punt. Aquest és el gran repte. Molt bé. Aprofitant que estem en un museu, a la primera part l'anirem acompanyant d'algunes obres d'art. Sí? A mi m'agrada molt l'art. Bé, jo sóc músic, sóc musicòleg, no sóc pintor, però en tot cas m'agrada molt la pintura, m'agrada molt, etc. I sempre ho faig servir per explicar una cosa que ho crec fermament, i és que, fixeu-vos, al principi us deia que era musicòleg, no? Musicòleg, la carrera es diu, és la llicenciatura en Història i Ciències de la Música. Ciències de la Música. D'entrada, si parléssim de música, l'ubicaríem en el calaix de les arts, no? Juntament amb la poesia, amb el teatre, però no. La podem ubicar a la part científica. I realment existeix la part científica de la música, sí? Tu quan tens una partitura, quan fas un anàlisi formal, un anàlisi harmònic, sí? Doncs poses en pràctica una sèrie de valors, una sèrie d'eines per analitzar-la científicament i entendre-la i ubicar-la en un determinat lloc i espai. Amb educació passa una mica el mateix. Les ciències de l'educació, sí? Ens pot portar a entendre-la d'aquesta manera, com una anàlisi formal d'aquelles programacions, d'aquells decrets, d'aquelles ordres, i ja està, i quedar-nos en aquesta part científica. De la mateixa manera que la música, si no féssim el pas de qualitat, si no anéssim més enllà i li donéssim aquell punt d'art, aquell punt artístic, què vull dir? Doncs aquell músic, aquell cantant que està davant de l'escenari és capaç d'emocionar la gent que té davant i és capaç d'emocionar-se ell mateix, la música no tindria cap sentit. Si es quedés només en la part científica. Sí? Amb l'educació passa exactament el mateix. Si ens quedem en la part científica, malament rai. Li hem de donar aquest punt de qualitat, aquest punt d'actitud, i que l'educació realment sigui un art. Un art en el sentit de remoure, d'emocionar, i d'emocionar-nos quan nosaltres ho estem fent, també. Sí? I penso que és molt, molt important tenir en compte, i més avui, que parlarem de llei, parlarem de currículum, parlarem de norma i parlarem de, sí, d'un articulat a vegades massa, massa dens. Bé, la primera part. No sé si convindreu amb mi que estem vivint un canvi de paradigma. Sí? Passem d'ensenyar i avaluar continguts a educar i avaluar per competències. El verb ensenyar i educar no estan posats perquè sí. Sí? Fixeu-vos el recorregut que pot tenir ensenyar i la profunditat que té educar. I entenc i entenem doncs, que ara estem aquí. Clar, això és vist d'aquesta manera és molt clar, però aquí se'ns planteja doncs bé, una feinada doncs, molt, molt, molt important, molt important. I com la podem tractar? Com la podem tractar? Bé, és el que anirem veient en aquesta presentació d'avui. Per què hem arribat en aquest punt? Per què hem arribat a aquest punt? Segurament per altres coses, però això és coincidint amb les opinions de la Marina Subirats. Doncs les societats del passat tenien models molt, molt estrictes. I no parlo només del model educatiu, parlo del model familiar, del model social, del model laboral. Estava molt clar, no? Eren com uns calaixets molt ben ordenats i estava com molt ben delimitat tot. Mireu, abans l'anomenava la Marina Subirats, ella deia, o ella diu, que abans, fa 20 anys fer de mestre, era com jugar al joc del telèfon, on tu rebies una sèrie de continguts, sí, t'explicaven allò que tu havies de dir, i ho passaves a l'infant que tenies al costat. Sí? Era una mica, salvant les distàncies, una mica aquest joc. Ara bé, això ja no toca, ja no toca. Segurament el món que viuran els nostres alumnes, doncs... Bé, és tan diferent
tan diferent que no el podem comparar amb el que nosaltres d'infants ens hem viscut. Sí? La família, imagineu-vos el canvi que hi ha hagut a nivell de model familiar. I ho dic en positiu, tots aquests canvis. Vull dir, penso que són molt interessants viure'ls d'aquesta manera. Llavors, en aquest sentit, podem concloure que hi ha una destrucció sistemàtica dels models. Sí? El familiar, el laboral, el model d'oci, el model gastronòmic, si vosaltres voleu. És que tots els models que abans existien d'una manera molt ordenada, ara es comencen a desfer, es comencen a diluir. I, evidentment, el model educatiu també. El model educatiu també. No us passa a vegades que sortiu de l'aula i dieu, ostres, no sé si això és que he fet realment els hi farà servei. A mi em passa mil vegades, i és bo que passi, jo penso, que ens fa replantejar la nostra pràctica i no ens fa estar còmodes i estàtics en un lloc i dient, ostres, això m'ha anat bé sempre, segur que a partir d'ara en continuarà anant bé. Bé, probablement sí, però probablement no, i no passa res. Per què costa? Per què costa aquest canvi? Per què costa entendre això? Doncs fixeu-vos, la realitat, el món en el que vivim, va molt més ràpida que la nostra ment. La nostra ment està feta d'estereotips del passat. Sí? Mireu, aquesta aula, això és un quadre, em sembla, del segle XVII, vull dir, és bastant antic, però jo us deia abans que soc d'Olot, havia estudiat els Escolapis d'Olot, i realment les meves aules no eren tan diferents d'aquestes. No? I segurament que molts de vosaltres també, a les escoles que heu estudiat d'infants a petits, doncs en general, s'assemblaven una mica amb aquestes. I penses, ostres, a mi tampoc m'ha anat tan malament allò que em van ensenyar. Jo als Escolapis vaig ser un nen feliç. La veritat és que recordo una infància genial i em van ensenyar d'aquesta manera. Bé, he pogut estudiar, he pogut fer dues carreres, també he fet un postgrau, estic en una escola i estic content de la feina que faig. Clar, jo vull que els meus nens estiguin contents en un futur de la feina que faran. Per tant, els he d'ensenyar de la manera que m'ha ensenyat perquè passi això, no? No, però aquí ens equivocarem, perquè el món que ens ha tocat viure és absolutament diferent al món que els hi tocarà viure amb ells. Aquell món ja no existeix. Ho dèiem abans, amb els canvis de models. Sí? No toca. Això s'ha avançat a passos de gegant, ha avançat tan ràpidament que... En fi, doncs allò que nosaltres hem rebut, potser sí que alguna pràctica la podrem mantenir, però moltes s'hauran d'anar transformant. Aquí ve una petita notícia. Sí, perdoneu abans. Aquesta presentació us l'enviarem. Si us hi fixeu, està plena d'enllaços, que són prou interessants. Aquí ara no cal que l'enllacem, ens l'enllacen des de dalt, aquesta no cal. Però... Mireu, això és aquí, porta'm una notícia del País de fa dues setmanes, que deia que en pocs anys el 47% de les feines actuals desapareixeran. I el 90% de les feines que es mantinguin patiran transformacions d'arrel, transformacions sistèmiques. Doncs, sabent això, ostres, com podem ensenyar exactament el mateix que ens han ensenyat a nosaltres? Vull dir, ja no parlo que els nens han de ser feliços, han d'aprendre a conviure, han de poder encaixar en una societat absolutament diferent. A nivell laboral, on els enfoquem? Què els ensenyem perquè siguin capaços? Doncs això és accedir a una bona feina. Probablement és difícil saber-ho. Sí? El que sí que tenim molt clar és que el model tradicional és impossible. Potser hi ha coses al model tradicional, evidentment, que hem de recuperar i hem d'estirar, i aquelles bones pràctiques, sens dubte que podem continuar i hem de continuar fent. Però hi ha una petita part d'aquest model que l'hem de transformar. L'hem de transformar si volem realment que els alumnes que tenim a les aules puguin accedir a una societat de forma interessant, de forma equilibrada i de forma, sobretot, activa. Quines certeses tenim? Aquesta segurament seria la primera. En un moment que el model no existeix, hem d'educar ciutadans autònoms i crítics. Sí? S'han de poder autorregular i han de poder construir el seu propi model. I han de ser capaços de canviar aquest model les vegades que faci falta. Tantes vegades com la societat els hi pugui arribar a demanar. Clar, això és vist, escrit, és senzill, vull dir, és fàcil. Sí? Ara, fer-ho de veritat és complicat. Però en tot cas, el tema de l'autoregulació
i aquí ja que hem vingut a parlar d'avaluació, això ho veurem, doncs, és imprescindible, és imprescindible. La Neus Sant Martí, no sé si després es veurà en una diapo, em sembla que sí, té una frase que entenc que és genial, que diu: només pot corregir aquell que s'equivoca. I és ben cert. Només es pot corregir aquella persona que s'equivoca. Nosaltres, malgrat ja ens en portem llibretes a casa, els corregim, els deixem tots en vermell i els tornem a entregar el dia següent, no sé fins a quin punt doncs, ens farà i els hi farà servei. Per tant, primer tema que ubicarem en aquesta presentació és l'autoregulació. Sí? Què més? Quina altra certesa tenim? Doncs posar èmfasi en la creació de personalitat. Tot el que fa referència a les emocions, a la motivació, seguretat, gestió de l'error, imprescindible. Imprescindible perquè els infants que tenim a les aules i a les escoles es puguin desenvolupar amb èxit en aquest món que els hi tocarà viure. Hi ha unes, aquí em sembla que hi viu un enllaç, ara no es veu, però en tot cas, les emocions... A vegades ens arriben, no sé si us passa a vosaltres, nens a les escoles, que diuen: ostres, que té una situació a casa tan complexa que no és capaç de... però esclar, això és de casa. No, és responsabilitat nostra, també. Si realment aquella situació que viu el nen a fora de casa li afecten els seus aprenentatges, doncs és responsabilitat nostra. Com ho podem tractar? Doncs entrada amb molta tranquil·litat. I entenent la situació que està vivint aquell infant de 7, 8, 9, 10 anys. Sí? Això és entrada, i a partir d'aquí ja anirem fent. Llavors, el tema de la motivació. Els nens han de rebre coses que els siguin útils, la funcionalitat, l'ús d'aquells aprenentatges. Quan veiem exemples més endavant, parlarem, per exemple, a nivell de competència lingüística, de la difusió que es farà del text. Un text només es pot escriure si realment serveix. No podem fer escriure textos als nens per deixar guardats en una carpeta. Ostres, és molt avorrit. És molt avorrit i no fa cap servei. No fa cap servei. Els nens han d'entendre que allò que fan doncs té una utilitat. I aquí també ens hi hem de remoure una mica. La seguretat, la gestió de l'error, imprescindible. Jo aquí sempre poso un exemple. Fixeu-vos, jo també havia fet piano, soc profe de piano, i el conservatori, no sé si algú ha estat al conservatori, però això és el tema de la gestió de l'error, és algo que hem patit molt. L'error ha sigut castigat. I encara, en algunes escoles, no en masses, però en algunes escoles passa. Sí, relacionar l'error amb càstig és molt pervers. L'error és la part d'un procés. Sí? Si nosaltres oferim un aprenentatge i els nens o les nenes ho aprenen a la primera, aquí no hi ha hagut cap procés. Vol dir que això és el nen o la nena, ja ho sabia. Perquè el nen pugui aprendre, el nen s'ha d'equivocar. I si no s'equivoca, no aprendrà. Per tant, l'error no el podem castigar. L'error és una part del procés. A nivell d'avaluació, és molt interessant situar-la al mig del procés. No esperar en posar l'avaluació al final de tot. Si la posem al final, què passa? Doncs que el nen o la nena ja no pot millorar, ja no pot arreglar-ho. En canvi, si l'ubiquem al mig del procés, donem encara marge perquè el nen o la nena, l'infant, pugui evolucionar i arribar a l'objectiu que ens havíem marcat amb cert èxit. Sí? Per tant, a l'hora d'avaluar, és un concepte que haurem de tenir molt, molt en compte. Finalment, dèiem aquest 47% de feines noves. Doncs el 47% d'aquestes feines noves seran robotitzables, per tant, que podrà fer una màquina. No som competitius aquí. Com sí ho podem ser? Doncs posant en valor la condició humana. A nivell d'empatia, treball en grup, l'expertesa adaptable. Sí? L'expertesa adaptable és aquella cosa que l'infant aprèn, doncs, que sigui capaç de portar-ho en un altre context i fer-ho servir. Vull dir, tot això ho hem de tenir molt, molt, molt en compte. Si no, bé, només fa falta que posem les notícies cada dia i ens adonarem que som una societat tècnicament molt potent, però, no sé, en aquest sentit molt deficient. I això també hi tenim part de responsabilitat nosaltres. Per tant, empatia, treball en grup, tot això, intentar-ho tenir molt, molt en compte. Fins i tot també a l'hora d'avaluar. Però d'avaluar bé, avaluar com toca, d'una manera tranquil·la. Sí?
En educació em sembla que encara es mantenen dues màximes que haurien de començar a desmuntar una mica, crec, no sé. És relacionar la velocitat amb l'èxit i relacionar l'error l'error amb el càstig. I encara passa. I això és, com dèiem abans, una mica pervers. Bé, si volem alumnes que s'autoregulin, que tinguin el seu propi model, evidentment, no podrem tenir escoles iguals, sí? Escoles tallades pel mateix patró, vull dir, això és, no sé fins a quin punt pot arribar a tenir sentit. Llavors, bé, fins i tot les classes, eh? Fa uns dies llegia un article que deia com pot ser que si volem realment que l'entorn, que l'experiència de l'infant entri a l'escola i que l'escola surti cap a l'entorn, com pot ser que tinguem 20 classes iguals, amb les taules ubicades de la mateixa manera, amb els mateixos pòsters, amb la mateixa organització. Bé, això és també, haurem de començar a replantejar-ho. Aquí cal una transformació. Insisteixo, segurament hi ha escoles de les que esteu aquí que ja esteu molt avançades en aquest sentit i ara trobeu una obvietat tot això. D'altres potser, bé, honestament, queda més camp per córrer. Doncs són consideracions, crec, a tenir en compte. Que si fem un canvi, passem a educar per competències, a avaluar per competències, no és perquè sí. És perquè, en tot cas, l'entorn, la societat, ens demana que sigui així. Serà lent i difícil. L'Andreu Sant Martí diu que les transformacions en educació tarden 50 anys. Bé, nosaltres hem començat a caminar, en tot cas, i ens han començat a sortir les ales. Vull dir, això és important. Sí? I què és important, també? Doncs observar aquest model d'escoles que ja fa temps que van en aquesta direcció. Observar model d'escoles més avançades. No perquè copiem exactament allò que ells estan fent, sinó sí per prendre aquelles bones idees i adaptar-les a les nostres aules. Sí? Aquí hem d'inventar moltes coses, segur que hem d'inventar moltes coses, però d'altres potser ja els podem recuperar de gent que fa temps que treballa més en aquesta direcció. A veure... Jo em sembla, no sé, això sí que és una opinió molt personal, i vinguent de mestre de la pública, que és una mica el sector que controlo més, crec que les escoles que ja estan en aquest moment de canvi es podrien ubicar en dos blocs. Una, aquelles escoles que estan en entorns molt, molt complexos, que el propi entorn els ha obligat a treballar d'una manera diferent, i l'altre bloc són escoles noves. Escoles de 2007 cap aquí, que ja han anticipat aquest nou model i han començat a construir d'aquesta manera. Les altres escoles, com per exemple la meva, portava 35 anys treballant en una direcció. Clar, primer el que hem hagut de fer, o el que estem fent, és desmuntar, de construir una cosa per després poder-la construir. Aquest és el gran repte. Aquest és el gran repte. Per això us deia, això serà lent i difícil. Ho dic en positiu, eh? Difícil, ho dic com a repte, no ho dic en negatiu. I llavors és molt interessant observar aquest model d'escoles que fa temps que funcionen bé. Aquí, mireu, com a anècdota us he enllaçat dos documentals. Un és d'en Francesc Ferrer i Guàrdia i l'altre és de l'institut aquell de Califòrnia, del High Tech High, que és com un referent de la nova educació. Hi ha 100 anys de diferència, 110 anys, perquè aquest és 1906, em sembla, és l'escola moderna. I això deu ser 2016, fa poquíssim, eh? Doncs, curiosament, hi ha molt poca diferència. Hi ha molt poca diferència. Parlen d'inclusió. Parlen d'obrir-nos a l'entorn. Parlen de fer participar les famílies. Parlen d'aprenentatges internivell. Parlen d'aprenentatges globalitzats. 1906, eh? Hi ha escoles de l'Empordà que ja ho feien, això. Ara és una mica aquest pas que nosaltres, salvant totes les distàncies del temps, distàncies tecnològiques, evident, distàncies socials, doncs bé, doncs podem prendre una mica, almenys algunes idees, doncs, de referència, i és interessant fer-ho així. Aquí, perdoneu que ho porti sempre tot el meu terreny, sí? Els enllaços no els obrirem, eh? Però això és quan vosaltres rebeu aquesta presentació, escolteu-lo de veritat, ostres. L'impronto de Chopin és que és brutal, brutal. I llavors teniu un estàndard de jazz, l'All of Me, eh? I us explico una mica per què ho he ubicat aquí. És com ens hem de prendre aquesta nova llei, aquests nous documents. Bé, jo entenc que els decrets anteriors s'assemblaven a una peça clàssica. Una peça clàssica, en el sentit que allò que mana la partitura és allò que s'ha de fer. Aquí necessites un piano per tocar-la, no pots inhibir cap altre instrument. Necessites
en general, un teatre, perquè això es pugui ser tocat, necessites un intèrpret molt, molt concret. Aquí no tens marge de maniobra. Si ho fas perfecte, sona genial. Ara, la que t'equivoques una mica, introdueixes alguna cosa que no toca, això es trontolla per tot arreu, ja no funciona. I és una mica, entenc jo, fent aquesta metàfora, la llei que teníem una mica abans, sí? Que era molt tibada, molt encursetada. Ara, la nova llei, una de les virtuts, té moltes mancances i moltes deficiències, segur, sens dubte. Però té alguna petita virtut. I un és aquest marge de maniobra que ens dona. I ho comparo amb una peça de jazz, amb un estàndard de jazz, fixeu-vos. Aquí teniu tres enllaços, sí? De tres persones diferents, o tres conjunts diferents, que toquen la mateixa cançó i utilitzen la mateixa partitura. La mateixa de debò, Improvisen, hi ha unes intros que són diferents, bé, instruments doncs, que són canviants, aquesta part d'aquí és, em sembla, una banda de New Orleans, està cantada aquesta partitura, aquesta és de piano, aquesta és de guitarra. Bé, aquí, aquesta partitura què et permet com a músic de jazz? Doncs, en funció del teu estat d'ànim, en funció del públic que tinguis, en funció dels instruments que disposis, tocar-la d'una manera o d'una altra. I entenc que és una mica la virtut d'aquesta nova llei. La virtut, de debò, jo dic a més, la virtut d'aquest nou currículum és això, és la capacitat que tu tens per poder improvisar. Improvisar és molt difícil, improvisar és molt difícil en música, sí? I improvisar vol dir que, tinguent en compte allò que tens programat, tinguent en compte allò que has escrit, doncs, fer allò que creus que has de fer en un moment donat sense perdre de vista allò que havies plantejat. Això és improvisar de veritat, música. Sí? Aquí, si escolteu aquestes cançons, doncs veureu que hi ha moments donats que el piano doncs, se'n va lluny, molt lluny. Però, en tot cas, quan torna, els músics, el bateria, el baixista, doncs, sap exactament en el compàs que torna i en el moment que torna. Improvisa, però d'una manera molt, molt ordenada. Improvisar és això, és ser molt ordenat i conèixer molt bé, molt bé, molt bé allò que has de fer. No s'hi val a improvisar sense conèixer allò que toca. No, perquè seria un desastre, no seria improvisació, realment seria una altra cosa, probablement. Doncs aquest nou decret, aquesta nova ordre, aquest nou currículum és tan obert, que ens permet ser músics de jazz en aquest sentit. Sí? No sé si s'entén la metàfora, però bé, m'agrada descriure-la en aquests termes, perquè penso que és interessant. Quan rebeu el Power, escolteu-lo, sisplau, perquè realment és molt, molt, molt bonic poder-ho fer. I te n'adones una mica, i poses so, i poses pots tocar una mica allò que ara acabem d'explicar. Bé, què haurem de fer, doncs, amb tot això que ara acabem de dir, que acabem de veure? Mireu, sabeu que els alumnes tenen una competència que és l'aprendre-aprendre, no? És d'aquelles competències transversals que s'han d'avaluar a final de segon, quart i sisè, no? Juntament amb la digital, juntament amb la d'emprenedoria. Però nosaltres també en tenim una. I no ens ho hem de prendre malament, sisplau. No ho dic en negatiu, al contrari, ho dic com a repte. Com a repte. Hem d'aprendre a desaprendre. I no passa res. I no serem pitjors, al contrari. Vull dir, per posar coses noves, potser n'hem de treure algunes antigues. No totes, evidentment. És que no. Fins ara hem treballat molt i hem treballat molt bé. És que no ho hem de canviar absolutament tot. Però hi ha algunes petites coses doncs, que hem de deixar de fer. I algunes petites coses que hem de començar a fer. Per això és l'aprendre de desaprendre. És molt important també que els petits canvis que fem, petits, doncs els fem a poc, sí, i els consolidem en el temps. I si aquests canvis, a més, poden ser pactats per l'equip i pels companys de classe, de cicle, d'escola, molt millor. Molt millor, sí? Bé, quines obligacions i decisions podem tenir entorn al nou decret? Aquí, com vaig fer aquest Power, encara no havia sortit el currículum escrit com a tal. Només teníem l'ordre i teníem el decret, però veieu que no podem canviar la manera d'avaluar si no canviem la manera d'ensenyar. Si no hi ha un canvi metodològic, sí, i només canviem l'ordre, ens quedarem amb un canvi terminològic. Sí? Sí que passarem de dir doncs aquell nen ha tret un suficient, ha tret un assoliment satisfactori. Bé, està molt bé, però si volem fer de debò no n'hi ha prou, no n'hi ha prou. I això, insisteixo, és un canvi de sistema, és un canvi d'arrel que tardarem temps a poder-ho fer bé. Tardarem temps. Igual que els nens els donàvem doncs, l'opció a poder-se equivocar, nosaltres, caram, també tenim l'opció a equivocar-nos. Aquí, no ho sé, potser hi ha algú que en sap molt, però n'estem aprenent una mica tots, no? Ostres,
No passa res, ja ho arreglarem, entenem l'error com una part del procés. Sí? Si volem millorar ens hem d'equivocar, ja està. Vull dir, fins i tot com a mestres. I no passa absolutament res. I podrem retre comptes a qui faci falta. A qui faci falta, sí? El que sí que no podem fer és quedar-nos en aquell moment o en aquell model estàtic. Aquí sí que ens equivocaríem de veritat. Sí? Per tant, si volem avaluar diferent, probablement haurem d'organitzar les aules diferents, sí? Haurem de fer un canvi bastant sistèmic i bastant d'arrel. Mireu, a mi m'agrada començar molt amb aquest article. A nivell d'aula, i per canviar el tema de l'avaluació, què és el primer que podríem fer? Doncs, honestament, penso que llegir-nos l'article 3. Mireu, això és, evidentment, ha de canviar els objectius de centre, però també els objectius d'aula. Són trets de la LEC, el comparteix l'ordre i el comparteix el decret, però també ho comparteix la LEC. I fixeu-vos, els objectius a la primària estan expressats en aquests termes, almenys aquests primers, després de sota n'hi ha més. Però fixeu-vos, en tenim un, dos, tres, quatre... Els cinc primers objectius fan referència a la convivència, els valors, el treball col·lectiu, els hàbits d'esforç, a millorar el clima de convivència una altra vegada, a la gestió de forma positiva dels conflictes, respectar el dret. Aquests són els primers. El que ve després sí que fa referència a la competència lingüística i el que ve després fa referència a la competència matemàtica. Però fixeu-vos els primers quins són. Sí? No sé si a vosaltres us passa, a mi sí. A vegades, per aquesta responsabilitat que tens dels nens, doncs, que els hem d'ensenyar a escriure, els hem d'ensenyar a llegir, els hem d'ensenyar a ser competents, doncs si hi ha conflictes a l'aula, si no hi ha massa bon rotllo entre companys, doncs bé, és igual, tenim una responsabilitat que és ensenyar a fer tot això i a vegades tirem molt pel dret i obviem aquesta part que, a part d'essencial, ho recull la llei. És que no podem anar a la competència lingüística, no podem anar a la competència matemàtica si això no ho tenim resolt. Per tant, també, en el sentit d'avaluació, això penso que ho haurem de tenir molt, molt en compte. Un altre articulat, una altra part, l'article 12, és el tema de l'acció tutorial. Sí? Bé, el fet de tenir altes expectatives per tot l'alumnat també és essencial. És essencial. Sí? Si no, és sentit de parlar, suposo, del tema de l'efecte Pigmalió, no? Tu, si projectes unes, no sé, unes esperances amb aquell infant, doncs probablement els rebi, els entengui, que són les de debò, les de veritat. Sabem que tenim alumnes que són uns desastres, que són desordenats, però segur que són bons en altres coses. Hi ha molts centres aquí que treballen el tema de les intel·ligències múltiples i això segur que ho teniu molt, molt en compte. Doncs és interessant entendre-ho d'aquesta manera. Les emocions, bé... Les emocions positives, està comprovat, hi ha estudis de neurociència que estan publicats i a més n'hi ha molts que parlen en aquests termes, doncs que estimula, per exemple, la memòria a llarg termini. Sí? El que dèiem abans, és igual si les emocions i les experiències deriven de fora l'aula, és responsabilitat nostra també tractar-les i que el nen se senti a gust, que l'infant es senti còmode, perquè serà l'única manera que podrà aprendre. Si la nostra responsabilitat és que aprengui, doncs fem-ho sentir bé. I busquem-nos, parlem amb els companys de cicle, amb els companys d'escola, què podem fer perquè aquell nen o aquella nena doncs, estigui més a gust. I això és primordial, és prioritari. A nivell de motivació, si ens obliguem a nosaltres mateixos, si ens fan fer una cosa que no toca, ostres, doncs ho farem amb un aire o ho farem amb un altre. I si recordem d'infants, girem una mica la vista enrere i ens visualitzem el nostre jo petit, recordeu aquelles coses que més us van... colpir de l'escola, aquelles coses que més us en recordeu, estic segur que són aquelles coses amb les quals estàveu motivats i teniu ganes de fer-les. Sí? Per tant, ho hem de tenir molt, molt en compte. Aquí us he enllaçat, sí, a un, bé, és un petit recull que es diu La naturalesa de l'aprenentatge, sí? Que parla una mica d'això que ara hem acabat d'explicar. Sí? Veig que ho enllacen. Bé, és un document prou interessant per llegir-lo. Potser ara no és el moment, jo entenc que ara anem molt apurats, potser no és el moment, però el teniu i és molt curtet. A més, si treu enrere, a sota, no cal que l'obrim aquest, teniu un resum. Vull dir que encara si teniu un mandra de llegir-lo ja el resum fet, doncs, però de debò, és interessant tenir-lo en compte. Bé, quines obligacions més comportarà aquesta ordre i aquest decret? Suposo que molts de vosaltres ja heu accedit en tot això, no? Són les infografies que estan penjades a l'Ateneu, a l'ICSTEC.
Llavors es determinen... no sé si ara això ja ho sabeu tots i, ostres, això ja ho sabem, no cal, o en tot cas aniré molt de pressa. Sí? El que sí que organitza aquesta ordenació curricular, doncs, són els àmbits, que són aquests grans calaixos que s'apleguen les assignatures, per exemple, l'àmbit lingüístic, on hi ha el català, el castellà i l'anglès, l'àmbit de coneixement del medi, on hi ha medi social i medi natural, l'àmbit matemàtic, on només hi ha matemàtiques, sí? L'àmbit artístic, hi ha la música i la plàstica. Bé, s'organitzen ara en aquest nou decret, en aquest nou currículum, amb aquests àmbits, sí? Que empengen aquestes àrees de coneixement que abans hem dit. Llavors hi ha les dimensions. Les dimensions són aquell recull de competències pròpies de cadascuna de les àrees. El nou decret, la nova llei, no s'expressa amb objectius pròpiament. De fet, no veureu objectiu tal. Sí? S'expressa en termes de competències. Sí? Hi ha les competències generals d'etapa i les competències pròpies de cadascuna de les àrees, sí? Doncs que estan recollides en aquests petits calaixets, que són les dimensions. Sí? Llavors, evidentment, hi ha els blocs de continguts. Comparat amb l'anterior decret, els continguts els han afinat una mica més. Si llegiu els anteriors, doncs eren com molt més generals. Aquí els han afinat una mica més, fet que és d'agrair. Sí? I a més hi ha els criteris d'avaluació que ja estan definits. Recomanació personal. Penso que és molt interessant llegir-vos el tema de les orientacions metodològiques i les orientacions per l'avaluació. Enmig de tant article, de tanta llei, de tanta norma, hi ha una part més de literatura, sí? Doncs que és prou interessant tenir-la en compte. Sí? Si entrem un moment aquí a les infografies, suposo que ho heu vist moltes vegades, però en tot cas, aquí teniu l'enllaç que et porta el decret, sí? Teniu amb imatges doncs, aquesta organització curricular. Em sembla que són 11 o 12 pàgines, ara no recordo. Bé, però són premisses clares, molt claus, doncs, que se situa una mica en tota aquesta voràgina de documents i de norma. Sí, tirem enrere, sortim. Sí, gràcies. Què més? Quines altres obligacions comportarà aquesta ordre i aquest nou decret? Sí, que haurem de tenir molt en compte a l'hora d'avaluar. Doncs el tema dels continguts. Sí? Els continguts és veritat que estan organitzats per blocs, però cal, després ho veurem, un enfocament integral, multifuncional, perdó, i transferible d'aquests continguts. Us he posat el de l'àmbit matemàtic expressament. Si hagués posat el de llengua catalana hauria estat una mica més senzill, perquè les dimensions tenen una correspondència directa amb els blocs de contingut, almenys la majoria. Sí que és veritat que hi ha la plurilingüe que penja una mica d'aquí, però tenim el tema oral, el tenim en un bloc i l'altre, tenim el tema del llenguatge escrit en un costat i en l'altre, i sembla que hi ha una correspondència entre aquestes dimensions, entre aquestes competències pròpies de cadascuna de les àrees i els blocs de contingut, allò que sembla que hem d'ensenyar i que hem d'oferir als infants. Però, carai, arribem a l'àmbit matemàtic i què passa? Doncs fixeu-vos. Tenim resolució del problema, raonament i prova, connexions i comunicació de representació, i de blocs de contingut no n'hi ha cap que lligui. Dius, ostres, ara que hi siguem fumuts, no? Ara. Doncs bé, d'entrada dir-vos que les persones que han fet el currículum de llengua i el currículum de matemàtica són diferents. I es nota. Sí? I llavors que l'intenció és aquest enfoc integral, multifuncional i transferible d'aquests continguts, aquests blocs, a les dimensions que toquen. De fet, la pràctica que farem després va en aquest sentit, per intentar doncs, resoldre un dels problemes doncs, més imminents que ens planteja aquesta nova norma. Sí? Us he col·locat al costat també l'educació en valors, que sabeu que és aquesta àrea doncs, nova, sí, d'aquest nou decret, és aquella que les famílies poden decidir si fer els valors, bueno, pels seus fills, evidentment, si fer l'educació en valors o fer la religió. La religió no és competència del departament. L'única cosa que diu el decret és que ha de vetllar per la seva correcta aplicació, però és competència de l'autoritat de torn, això, no del departament. En el cas que escollin doncs, l'educació en valors, sí que s'hauran de tenir en compte una altra vegada les dimensions, aquelles competències pròpies de cadascuna de les àrees i els blocs de continguts tractats de manera transversal. És complicat, però veurem que no ho és tant. Una altra consideració molt important a l'hora d'avaluar i a l'hora de plantejar la nostra pràctica a l'aula. Això és el decret, ho escriu en aquests termes, és facilitar el coneixement dels objectius i els criteris d'avaluació als infants i a les seves famílies. Els objectius i els criteris d'avaluació. Aquí, a nivell dels infants, dels alumnes d'aula, hem d'invertir molt temps a que això
es faci i es faci bé. Fixeu-vos, invertir, no perdre el temps. Perquè a vegades, ostres, que perdrem el temps aquí construint rúbriques, compartint objectius, compartint i construint criteris d'avaluació. En tot cas, és una inversió de temps per si llavors volem avaluar per competències de veritat. Sí? I bé, i aquí les famílies, cada centre haurà de, en funció del perfil de famílies que tingui, tenir l'habilitat d'organitzar-ho cap a un costat o cap a l'altre. Llavors, el decret també s'expressa en aquests termes i ens diu que hem d'assegurar el retorn qualitatiu. Qualitatiu, no parla d'un retorn quantitatiu. Que el podem fer? Evidentment que ho podem fer. Vull dir, no ens diu que no ho puguem fer, posar una nota, per exemple. Però el que sí que hem de tenir molt en compte és aquest retorn qualitatiu. Per què? Doncs, evidentment, per afavorir l'autoregulació que parlàvem abans. En Josep Maria Esteve, que va fer la ponència a la Pedrera pels equips directius, va dir una cosa molt interessant en aquesta direcció, i és que això, si ens posem ara, ens comprem amb un metge, sí? Fixeu-vos, un metge què podria fer? Doncs posar-se la bata, obrir la porta, sí? De la consulta on està, i passar a la sala d'espera i dir: avui tots us prendreu una aspirina. Tanca la porta, es treu la bata, jo ja he fet la meva feina. Segur que hi haurà aspirines que aniran bé amb algú, però d'altres no. Bé, en tot cas, el que hauria de fer aquest metge, si fem aquesta metàfora amb els mestres, és, doncs, obrir la porta, el primer pacient, fer-lo entrar, dir-li què li passa i resoldre el problema en funció del que li està passant. Els mestres hem de fer una mica el mateix, eh? Sé que ens falta temps, ens falta personal, això és que vagi per endavant, però aquest retorn qualitatiu individual, si volem fer l'avaluació ben feta i volem que l'autoregulació sigui efectiva de debò, ho hem de tenir en compte. Sí? Aquí hi ha un enllaç que és molt interessant, està tret de la xarxa de competències bàsiques, que si passem a la següent pàgina, ens marca, fixeu-vos, això és, si us poden fer servei aquests documents està bé, si no, bueno, els teniu i feu el que vosaltres creieu, només faltaria. Hi ha els 8 criteris, doncs, per compartir els objectius i bé, i aquests criteris d'avaluació. Sí? Estan bé tenir-los en compte. Estan bé, que ho hem de fer exactament així? Evidentment que no. Que, si volem, és que ni l'hem d'obrir, eh? Però en tot cas ho tenim enllaçat. Sí? Insistir molt en el tema que avui ens pertoca, que evidentment és l'avaluació. L'avaluació és una mica el centre de tot el procés d'ensenyament-aprenentatge. Hi ha una pedagoga de Girona, la Reyes Carretero, que no sé si la coneixeu, que diu: digue'm com avalues i et diré com ensenyes. Sí? Evidentment, si avaluem per competències, obligatòriament hem d'ensenyar per competències. No tindria cap sentit avaluar per competències i ensenyar els blocs de contingut, com sempre. Sí? Doncs és molt interessant, si nosaltres canviem l'avaluació, si canviem la manera d'avaluar els infants, a poc i per força haurem de canviar la nostra pràctica a l'aula. Si avaluem, per exemple, la dimensió de plurilingüisme, si l'avaluem, vol dir que a l'aula haurem d'organitzar activitats que vagin en aquesta direcció. Si matemàtiques avaluem la dimensió de connexions, sí, vol dir que a l'aula haurem d'organitzar activitats que vagin en aquesta direcció. Per tant, si tenim molt, molt present la manera que avaluem, per força haurem de tenir molt, molt, molt present la manera que ensenyem. Sí? Es parlen d'aquests dos termes, que sobretot, bueno, que ha de ser continuada, evidentment, això ja ve del decret antic, però ha de ser formadora i formativa. Formadora vol dir que doni informació al propi mestre perquè pugui revisar aquell procés, doncs, que ha presentat a l'aula. I formativa és que l'infant sigui capaç d'autoregular-se, això és que diem sempre, perquè pugui construir o pugui modificar allò que estava fent per aconseguir, doncs, un objectiu amb èxit. Sí? Aquí, evidentment, hi veurem moltes eines que ens seran d'utilitat. Sí? Eines de coavaluació, eines d'autoavaluació, eines d'heteroavaluació. Hi ha moltes eines que haurem de tenir en compte, doncs, perquè això que mana la norma, doncs ho puguem fer de veritat. Sí? Aquí hi teniu un vídeo. És molt curtet, eh? Vull dir, si teniu 7 o 8 minutets, em sembla que dura, ara no ho veig, doncs mireu-vos-el, perquè és molt interessant. Vull dir, evidentment, és una altra vegada, de la Neus Sant Martí, vosaltres segur que la coneixeu perfectament, però que diu poques coses, però les diu tan ben dites, que dius, ostres, carai, doncs és veritat quan de fer així, eh? Sí? El teniu enllaçat i quan us presentem, doncs, quan us passem aquest PowerPoint, doncs en podreu disposar. Una altra consideració que hem de tenir en compte
a l'hora de l'avaluació, no? I també penja del decret. Alguns de vosaltres l'heu fet, el que sou d'en Gerard, veig a les cares. Bé, doncs aquesta nova norma diu que els alumnes en PI, a diferència de l'anterior, els alumnes en PI s'han d'avaluar segons els criteris acordats. Sí? A més, les famílies n'han d'estar informades. No cal que el signin el PI com abans, sí? El pla individual, no cal que estigui signat, però sí que les famílies n'han d'estar informades. I llavors un altre punt interessant és considerar que aquells alumnes de procedència estrangera incorporats al segon o al tercer trimestre amb una llengua familiar que no sigui el català o el castellà podran estar exempts d'avaluació, sempre i quan la direcció i inspecció no estiguin assabentats, però podran no avaluar-se. Sí? El decret anterior ens deia que les avaluacions que eren trimestrals, nosaltres podríem anar aprovant aquells infants perquè s'avaluava segons els criteris. Però quan arribava a final de cicle, deien que els havíem de suspendre perquè no acreditaven el nivell general. Sí? Doncs ara, aquesta nova ordre, crec que afortunadament doncs, ha canviat. Llavors s'hauran d'avaluar sempre segons els criteris que nosaltres haguem considerat. Criteris que no ens haurem d'inventar, criteris que en el cas dels alumnes talentosos haurem d'aprendre de dalt i en cas dels alumnes amb necessitats educatives més severes doncs, haurem d'aprendre de baix, no cal que ens els inventem. Sí que l'informe sortirà una creueta, sí? Sortirà... Bé, a baix ho veieu, us ho he enllaçat, diu la notació PI i identifica que l'alumne ha estat avaluat amb els criteris d'avaluació inferiors o superiors als nivells de referència que li correspon. Aquests criteris estan especificats en el seu PI. Sí? En tot cas, aquest infant, quan arribi a quart d'ESO i se li hagi d'acreditar el nivell, ja veurem com ho acaben de resoldre o com ho acaben de fer. Però en el cas de la primària, sempre que el nen tingui un PI, l'hem d'avaluar en aquests termes. Sí? Suposo que, perdó, que en sou plenament coneixedors. D'entrada, aquest canvi s'avalua ara per nivells d'assoliment, sí? Almenys la de final de curs. Les trimestrals, cada centre pot decidir com organitzar-les. Sí? Que entenc que de cara al curs vinent doncs, hi haurà d'haver-hi un replantejament dels informes trimestrals també, penso. Llavors, el que sí que a final de curs ens mana la nova ordre, que és aquest canvi de terminològic, el no assolit, assolit satisfactori, assolit notable, assolit excel·lentment, sí? I a final de segon, quart i sisè, el que dèiem, haurem d'avaluar doncs, aquestes competències a la digital, l'autonomia i emprenedoria. Us he enllaçat només la digital, perquè és l'única que existeix fins ara. Estan treballant amb l'autonomia i l'emprenedoria. No sé si s'han publicat, la veritat és que ho desconec, però quan vaig fer fa 2 setmanes aquesta presentació només hi havia escrit a la digital. Ja sortiran. Bé, llavors també això us ho vull presentar perquè és diferent en relació a l'altre decret. I és un petit canvi, però crec que és molt significatiu. Fixeu-vos, el fet de determinar que l'avaluació es fa de manera col·legiada i per consens, això és igual que l'altre. Però ens deia l'altre decret que si no hi havia consens s'havia de votar per majoria. És un petit incís. Ara no. Ara es pren en especial consideració l'opinió del tutor. Per tant, aquí el tutor és qui resol, qui decideix, que també entenc i penso que és interessant que sigui així. Sí? Això és el revers de les sessions d'avaluació que haurem de fer, on veieu que cada mestre, cada tutor que intervé amb aquells infants, doncs, hi ha de donar el vistiplau i ho ha de signar. Bé, totes aquestes obligacions que mana la nova llei, ens ha de portar doncs, a dirigir-nos, en funció del centre que estiguem, en funció de l'aula que ens toqui, doncs, cap a una direcció o cap a l'altra. Aquestes segur que són experiències de treball interdisciplinari que ens haurem de plantejar a mig termini. Sí? Ara estem a mig termini, ja arribarem a la pràctica fins a 23 de juny. Ara sí, fem aquell zoom que havíem dit, ara estem una mica ja sobrevolant doncs, el territori, que ja veiem una mica més clar el que hi ha baix. Però això de cares al curs vinent o de cares als següents cursos segur que ho haurem de posar al damunt de la taula. Insisteixo, moltes escoles probablement ja ho estigueu fent. D'altres potser encara ens cal una mica de camí per córrer. En tot cas, si volem avaluar per competències i volem ensenyar competències, el que no pot ser és que tinguem franges horàries tan delimitades. Sí?
una competència requereix un cert recorregut, requereix un temps, sí? Doncs això ho haurem de tenir en compte. El tema dels suports. Ha sortit el decret d'inclusió. El teniu enllaçat també en aquesta presentació. Segur que calen més recursos o calen... bueno, doncs perquè ja es pugui arribar a aplicar de debò, cal doncs, una intervenció com molt més directa. Però vaja, en tot cas, el suport ordinari a dins l'aula també és una altra d'aquelles premisses a valorar i a tenir en compte. El tractament globalitzat dels àmbits. Sí? De fet, aquest decret, aquest currículum, està pensat perquè es programi o per projectes o per unitats didàctiques. Està pensat perquè sigui així. Per tant, el tema de globalitzar aquestes àrees, encara que no estigui específicament escrit, també és una consideració que haurem de prendre, haurem de tenir en compte. A les propostes de treball cooperatiu, us he posat també per mestres, perquè penso que si ensenyem una cosa, doncs ho hem de provar, ho hem d'aplicar. A vegades, no sé, hi ha companys que bueno, són molt bons fent propostes de treball cooperatiu i arriba l'hora del cicle i fan la seva. Doncs això és, doncs, bé, si ho volem ensenyar de veritat, fem-ho de veritat també nosaltres. Aquí us he enllaçat un document, sí. És també extret de la xarxa de competències bàsiques, no, perdó, aquest no, sí, que parla una mica de les virtuts d'aquest aprenentatge compartit. Que vol dir que sempre, sempre, sempre hem de treballar de manera cooperativa? Evidentment que no. No estaria bé, tampoc. Sí? Hi ha d'haver-hi moments perquè l'infant doncs, tingui aquells moments individuals de poder dir el que ell vol sense l'opinió de l'altre. Això s'ha d'existir. Això s'ha d'existir. Però, sí, ho tornem a enllaçar? Però, fixeu-vos, això és el percentatge estimat de la retenció de la informació de l'aprenentatge segons les metodologies que es fan servir. Si s'escolta, que segurament que és la més tradicional, que fins fa uns anys és l'única o de les úniques que fèiem servir, doncs fixeu-vos, és d'un 5%. Un 5%. Si es llegeix, si s'escolta, si hi ha una demostració o una observació a l'aula, aquí ho anem eixamplant, si es discuteix, si es fa l'exercici pràctic o si aquest infant, aquest nen o aquesta nena és capaç d'ensenyar-ho a un altre. Sí? Les virtuts de l'aprenentatge cooperatiu doncs, són evidents, però insisteixo, no sempre hem d'ensenyar en aquesta direcció. De fet, la majoria de les empreses doncs, que es trobaran els nostres nens doncs, es posarà molt en valor la capacitat de saber compartir i de saber treballar en grup. Llavors, alguna altra decisió que haurem de prendre a mig i llarg termini? Les propostes de treball internivell. Segur que hi ha moltes experiències a moltes escoles que ja ho heu començat a fer. Però, si no, doncs, també és un concepte de tenir molt en compte. Integrar l'entorn a l'escola i l'escola a l'entorn. Fins i tot hi ha molta gent que comença a parlar d'aquesta classe inversa, on les experiències dels infants doncs, són bàsiques perquè nosaltres puguem organitzar allò que pensem que hem d'ensenyar. Hem de tenir l'habilitat com per prendre aquella experiència, allò que porten de fora, integrar-ho de manera efectiva a l'aula i buscar-ne un recorregut, uns objectius i una manera i una forma de treballar. Sí? Aquí ara no cal que ens hi aturem, però també teniu un document que parla de classe inversa, doncs que és molt interessant. Aquí encara es comença a veure poc, però hi ha països arreu d'Europa, també països, bueno, Estats Units sobretot, doncs que això ho tenen molt, molt en compte i el retorn encara fa poc temps, però el retorn doncs, és bastant positiu. Els aprenentatges no formals, que dèiem, quan ens referim a la capacitat d'improvisar d'aquell art que hem de tenir els mestres, doncs hem de ser capaços de recollir aquelles coses que sorgeixen, no teníem programades, i col·locar-les de manera doncs, efectiva en aquella programació que nosaltres havíem fet. I aquí sé que hi ha gent molt experta amb el tema de les ABPs, dels aprenentatges basats en projectes. Aquí, bé, no cal que ens enllacem a la rúbrica docent. Sí, us he posat aquesta rúbrica dels ABPs perquè a vegades ens pensem que treballem per projectes i realment no ho fem. Jo el primer, eh? Vull dir, jo, però aquí teniu una rúbrica docent per dir, ostres, i torno a insistir, potser no és el moment, però segurament sí que el trobarem. De dir, ostres, aquells projectes que fem són de debò projectes? Doncs aquí tenim una rúbrica per saber doncs, si som encara doncs, potser uns aprenents
o som, ja estem en un estadi molt més avançat, o ja, ostres, doncs som uns experts fent projectes a l'escola. Sí? És interessant tenir-ho en compte. I això no serveix per fiscalitzar ningú, només faltaria. Eh? Això és per saber en quin punt estem i què és el que podem rectificar pel que dèiem abans, perquè els infants aprenguin més i millor. És això, eh? L'objectiu. Tornem enrere. Bé, aquestes pràctiques comportaran la manera d'ensenyar i, evidentment, aquí tindrem un canvi pròpiament en l'avaluació. Sí? El que és molt, molt important, molt important considerar i tenir en compte és aquest foment de l'avaluació com activitats gratificants. Sí? Aquí no cal que anem a castigar ningú. Ja no s'hi val dir, mira, els hi posaré un examen sorpresa, segur que suspenen. No, no és això, l'avaluació. L'avaluació és ajudar. L'avaluació serveix no per dir allò que fa malament al nen o la nena, sinó per dir, al contrari, tot allò que sí que sap fer. I que se'n donin compte que ens queden coses per aprendre. Però hem de posar en valor allò que sabem fer. Ostres, aquí són molt petits. No cal que els animin a forjar. Mira, segur que si els hi poso aquest examen de divisions en decimals, doncs suspendran quasi tots. No. No, ja no toca. Sí? Bé, això en diem les proves més autèntiques. Després la pràctica anirà en aquesta direcció. Doncs, eines que ens ajudin a autoavaluar-nos, sí? A que ens donem compte en el punt que estem, a coavaluar-nos, sí? En companyia, evidentment, amb el que tenim al costat, i l'heteroavaluació, avaluar l'altre. Sí? Fixeu-vos, tota aquesta manera de funcionar i d'avaluar el que comporta és un canvi d'organització. I ho torno a dir, no sempre ha de ser així. Hi ha moments que també és necessari que estiguin així. Hi ha moments que és necessari. No cal que ens tornem bojos tots plegats i ara només... No. Hi ha moments que els nens necessiten enfrontar-se doncs, amb un repte de manera individual. Hi ha vegades que nosaltres necessitem comprovar si l'infant de manera individual és capaç de resoldre una cosa o no. Però també és veritat que hem d'ensenyar al nen o a la nena a treballar en grup. Sí? Llavors, aquí... us he enllaçat, anem a la de cicle mitjà. La de cicle mitjà, sí? Això és estret de l'Ateneu, també, i de la xarxa de competències bàsiques. Això és una escola doncs, que segurament ja molt més avançada, que ja ha fet tot aquest procés. No? Aquí plantejava un examen de medi pels nens de quart sobre les parts d'una flor, no? Això era un examen que feien servir fa uns anys i l'utilitzaven. I molts de nosaltres hem fet coses semblants, o estem fent coses semblants i no passa res. Però què han fet ells? Si tirem més avall, han reconvertit aquest examen, l'han adaptat, l'han modificat i l'han convertit en una prova de competències. Sí? Valoren el mateix. Valoren realment si el nen és capaç doncs, d'aplicar tot allò que coneix de les parts d'una flor, però en un context molt més funcional. Sí? Aquí intervenen altres àrees, no només aquella memorística que el nen ha de reproduir allò que ha estat estudiant a casa. No? Ha de posar en joc coneixements propis d'altres àrees. Aquí, evidentment, competència lingüística. Hi ha una part matemàtica, sí? I estem avaluant medi. Disposa de la informació. Cal que els nens es memoritzin tot allò del que s'han d'examinar? No, no. Per què no els hi podem donar informació? Per què no els hi podem donar accés a la xarxa si ho creiem oportú? I els podem avaluar igualment, fent-ho d'aquesta manera? Fins i tot, per què l'avaluació ha d'anar dirigida sempre al propi mestre? No. Bé, probablement hi ha moltes consideracions que haurem de fer. Si tirem enrere, us he enllaçat una de cicle mitjà, una de cicle mitjà i una de cicle superior. És interessant poder veure com s'han reconvertit o com ho han transformat. Sí? Llavors, ara això no hi entrarem perquè la següent diapo ja en fem referència. Una de les eines estrelles és la rúbrica. És la rúbrica. Realment és molt interessant. És una eina senzilla, però molt, molt potent. A la següent diapo ho veurem. Aquí us han enllaçat una de resolució de problemes i una del text descriptiu per avaluar només la coherència del text descriptiu. Això és el que veurem després. I un vídeo molt, molt interessant que es diu La veu dels alumnes, que són els mateixos infants que diuen per què els hi serveix aquella rúbrica i per què els hi ha anat bé.
i és interessant rebre aquest retorn i sentir-ho dels propis nens i bé, saber com la valoren i com la consideren. Sí? Una altra eina, si entrem, sisplau, seria, per exemple, la base d'orientació. Aquí hi ha aquesta part comuna, tirem més avall. I una altra vegada, són 7 pautes que, si voleu, podeu utilitzar doncs, per construir una base d'orientació. Molts de vosaltres, estic convençut, que ja els la feu servir. Però si algú encara no hi ha entrat, bé, això és una petita ajuda que us pot fer servei. I, finalment, aquí no cal que hi entrem, és la carpeta d'aprenentatge. Està expressada en els mateixos termes. Sí? Tenim una petita ajuda, uns petits passos doncs, per construir una carpeta d'aprenentatge i que l'infant pugui recollir doncs, aquelles fitxes, aquells treballs més destacats d'aquella unitat didàctica que nosaltres li hem plantejat. Bé, la rúbrica, no sé si això se us farà pesat amb alguns, perquè ja ho sabeu fer molt bé, d'altres potser, perdoneu-me aquí, sou molta colla i intentar ubicar-me en un punt mig a vegades és complex, però en el tema de la resolució de problemes, què és el que hem de fer i com ho hem de fer? Això ho hem de fer amb els nens. Això ho hem de fer amb els nens i les nenes, amb els alumnes. No els hi podem donar una rúbrica ja bona i feta. Si dèiem abans que hem de compartir els criteris d'avaluació amb els infants, doncs compartim-los de veritat. Invertim temps de la unitat didàctica, de l'activitat que volem fer, invertint temps en construir entre tots els criteris d'avaluació. Evidentment que això és que el mestre ja ho té claríssim, que és el que ha de sortir, però hem de tenir l'habilitat per guiar i per construir entre tots doncs, aquests criteris, això es podrien ser de cicle mitjà, doncs, que ha de tenir una bona resolució de problemes. Per exemple, es posen models d'èxit a la pissarra, es projecten, i diuen, ostres, doncs, què està bé d'això que ara veiem? Doncs, bé, doncs que analitza la informació referent a la situació del problema, fa un bon anàlisi. Llavors, doncs, que aquest problema que veiem a la pissarra doncs, el representa tal i com toca, el representa doncs, molt bé, desenvolupa estratègies de resolució, la justifica, comunica la solució correcta o supervisa el procés. Sí? Algun vídeo d'algun nen que això ja ho hagi fet bé alguna vegada, però ho hem de veure el model d'èxit per començar a construir els criteris que ens faran falta. Sí? Llavors, un cop els tinguem clars, si això ho fem i a més som molt i molt bons fent-ho, què passarà? Doncs discriminem les dades més rellevants, sí, i a més els expressem de forma clara, representem visualment la situació de forma que s'identifiquen clarament aquestes dades, explicitem l'estratègia de manera clara i ordenada. Això, aquest punt d'expert, és molt interessant també fer-ho i construir-ho juntament amb els nens. Llavors, aquí ve la part una mica més complicada, que això és responsabilitat de cadascun dels mestres. Assignem els altres nivells. Partint d'aquests que hem construït, sí? Hem ordenat els criteris, hem construït el nivell expert amb els infants, llavors nosaltres, fora l'aula, construïm doncs, què seria un nen que aquest criteri està en una fase avançada, en una fase d'aprenent o en una fase de novell. Sí? De fet, si us hi fixeu, els quatre blocs lliguen amb les quatre maneres d'avaluar del nou decret. Assolit satisfactori, el no assolit, assolit satisfactori, assolit notable, assolit excel·lentment. Sí? Això estaria molt bé tenir com a referència, per exemple, un nen que és expert és aquell nen que és capaç de resoldre-ho sense ajuda i a més és capaç d'explicar-ho als altres. Aquest nen és un nen expert en aquest sentit. Un nen avançat que ho pot resoldre sense ajuda, però quan ho ha d'explicar amb un altre probablement li costa una mica. Un nen aprenent doncs, que ho pot resoldre però necessita l'ajuda del mestre. I un nen novell és aquell nen que no pot resoldre ni tan sols amb l'ajuda del tutor. També és una altra manera de poder orientar-nos i ubicar-nos. Sí? Un altre, per exemple, la coherència en el text descriptiu, que dèiem abans. Aquí no hi ha els criteris, sinó que és el propi nivell expert que marca el criteri que nosaltres avaluem. Això és, una altra vegada, ho pactem amb els nens. Ho pactem, invertim una o dues sessions, però ho hem de fer. És molt, molt important que se'n donin compte doncs, què és el que nosaltres els hi demanem i què és el que ells doncs, s'han d'autoregular i s'han d'avaluar perquè allò no ens estigui bé. La coherència, doncs, manté l'estructura dels diferents paràgrafs amb un ordre lògic. Bé, això seria un nen que ho fa bé, no? Llavors, va del més general al més concret. Es pot imaginar el que descriu sense fer suposicions o no hi ha accés d'informació irrellevant. I bé, i hi ha un títol precís que fa relació amb el text i a més és original. Bé, un nen que estigui
En aquest punt, doncs, direm que és un nen, doncs, que està en un punt expert. Llavors, l'habilitat del propi mestre per, sí, ubicar els altres nivells. Hi ha gent que això ho té girat, que va de novell cap expert. Jo sóc partidari de col·locar primer, en el cas que aquí tinguéssim el criteri, però col·locar primer el nivell expert. Perquè després el criteri, si veiem com s'ha de fer bé, sembla que el que està malament ens queda més lluny. És una tonteria petita, però bé, és interessant entendre-la d'aquesta manera. Si col·loquem el criteri i aquí què és el que hem de fer per fer-ho malament, ostres, ja sembla en zona per suposat que ja ho farem malament, que hem d'anar creixent. No, al contrari, ja ho farem bé, en tot cas anirem reduint. Sí? Això és, ara anem baixant aquell zoom que havíem dit, del Google Earth, ara ja baixem una mica més, en aquest cas estem sobre Girona. Sí? Com ho integrem tot això nosaltres a l'Escola Àgora? Aquí us he posat una petita seqüència d'una unitat didàctica. És veritat que aquesta unitat didàctica l'hem fet a inicial, com a mitjà, com a superior. Hem adaptat, evidentment, aquells continguts i aquells processos i aquelles habilitats a cadascun dels nivells, però hem seguit una seqüència més o menys semblant. Aquí us he enllaçat, ara no cal que ho obrim, és una plantilla d'unitat didàctica. Aquí jo penso que està molt bé. Penso que està molt bé. Si després vosaltres, pel vostre compte, li voleu fer un cop d'ull, la valoreu i decidiu. A mi m'agrada, per això us l'he col·locat. Nosaltres és la que fem servir. No exactament igual, però sí sembla molt. Bé, us explico una experiència, com integrem tot això que hem explicat, a la meva escola. Sí? Doncs fixeu-vos, això és una unitat didàctica que vam fer abans de Nadal. Un alumne, això és una situació real, a més, un alumne va portar el joc a l'escola i ens va cridar l'atenció. Va portar un cub de Rubik. Doncs aquí, la part artística del mestre, fer aquell petit teatre per fer allò que ha portat aquell cub de Rubik, sigui algo interessant, evidentment, si porta el cub i diem, no, això no toca, ara tenim divisions. Clar, aquella part artística, aquella part d'emocionar, de remoure, que els nens diguin, hòstia, doncs això realment ha de ser interessant, no? Perquè ho has rebut així. Doncs volem conèixer més coses i ens informem del joc, de l'autor, i vam veure el capítol del Què, qui, com. No sé si algú l'ha vist, però és fantàstic el capítol del Què, qui, com, que parla del cub de Rubik. Després de veure el capítol, vam descobrir que hi havia una associació d'aficionats i, a més, una gran figura catalana, que és la Berta García. És una nena de 15 anys, però que és capaç de resoldre els cubs amb els ulls tapats i en 20 segons. Els nens flipaven. Flipaven. A més, amb un cub que té 44 trilions de possibilitats, que ell en 20 segons i amb els ulls tancats fos capaç de resoldre-ho. Bueno, aquí ja els teníem enganxats. La part de la motivació aquí ja la teníem. Sí? I això és imprescindible perquè el que ve després, doncs, tingui un sentit. Ens vam posar en contacte, estem dintre l'àrea de mates, Sí? Però allò que parlàvem de fer els àmbits més transversals, doncs és molt interessant. Ens vam posar en contacte amb ells, els vam escriure un mail, i els vam demanar maneres, quins eren els algoritmes que podíem fer servir per resoldre el cub. N'hi ha molts, i són molt difícils, però també n'hi ha un que és molt senzill, és molt llarg, això sí, és llarguíssim, però és relativament senzill, nens de cicle mitjà ja ho poden començar a fer. Evidentment, mentre esperàvem la resposta, que hi havia la part més matemàtica, vam buscar i aprendre les particularitats de l'objecte, no? Si n'havíem de parlar, ostres, havíem de quedar bé, no? Havíem de parlar en propietat, no podíem fer el ridícul. Sí? Vam aprendre, doncs, tot el que fa referència a les cares, vèrtexs, àrees, superfícies, capacitats, càlcul, tot allò que se us acut que es pot treballar amb un cos geomètric, ho vam fer. I ho vam fer interessats. No tots, evidentment, però la gran majoria, perquè, esclar, ostres, estàvem al mig d'un procés, doncs, prou interessant, no? Llavors, l'associació ens va contestar i seguint els passos, aquells algoritmes que ens va presentar, vam escollir el més fàcil, més llarg, però el més fàcil, i ho vam resoldre. I vam dedicar-hi moltes sessions. Alguns ho van fer-ho a casa, però d'altres no, i van fer-ho a la classe. Sí? I tota la classe ho va aconseguir. Aquí vam assegurar l'èxit. Sí? Aquí els nens van estar contents. Els nens van aprendre coses, es van aprendre a moure. Bueno, ho veieu, no cal que ho expliqui. Entre les línies es poden llegir moltes coses. Sí? L'avaluació. Aquí, això se m'ha colat, això és l'avaluació que vam fer a cicle superior. Sí? Ara us explicaré la que vam fer a cicle mitjà. A cicle superior vam fer una activitat molt semblant, del cub de Rubik, perquè som una escola molt petita i les notícies volen.
I clar, els de quart estan al costat dels de cinquè, els de quart tenien el cub de Rubik, els de cinquè, evidentment, també. No? Bé, doncs això és l'avaluació que van fer a cicle superior. Què van haver de fer? Van haver de pintar, en grups de quatre, un escaquer al pati pels alumnes de cicle mitjà. Que els alumnes de cicle mitjà fan l'activitat d'escacs, l'observo, penso, jugo. Clar. I molts preguntaven, perquè nosaltres aquest procés fa poc que l'hem engegat a treballar d'aquesta manera, i preguntaven, ostres, si vam fer la unitat didàctica del cub, ara per què ens fas dibuixar un escaquer? Bé, amb el cub tu no has après perímetres, no has après àrees, no has après mesura, no has après a calcular en decimals, no has après a treballar amb centímetres, amb metres. Evidentment que sí, doncs fes-ho servir i dibuixa un escaquer. Enteneu? És desubicar allò que dèiem de l'expertesa adaptable al principi. Hem de ser capaços de treure de context aquell procés d'aprenentatge, ubicar-lo en un altre absolutament diferent i que l'infant sigui capaç de recuperar aquells aprenentatges per poder-los aplicar. Sí? Això és fàcil dir-ho, però a vegades ens hem de menjar una mica el coco i a vegades ens equivoquem i no passa absolutament res. Aquí us ho he posat en dibuixos. Sí? La primera fase, el senyor Rubik, el que aquí com, l'associació amb la que vam contactar. I aquí això sí que ho he desenvolupat, perquè a cicle mitjà no vam avaluar en termes matemàtics, vam avaluar en termes lingüístics. Sí? Vam avaluar el mail que vam escriure. Fixeu-vos, a l'escola, des de fa poc, i a través de la formació ILEC, no sé si que a Barcelona l'heu fet, d'aquesta de tipologies textuals, doncs hem decidit, entre tots, perquè això és molt important, tenir el consens de la gent que hi participa, doncs el procés escriptor. Si el podem enllaçar, sisplau. És molt senzill, eh? Molt senzill, però és molt efectiu. Qualsevol cosa que hem d'escriure, qualsevol cosa, des dels més petits als més grans, utilitzem aquest model. Primer, en busquem la situació comunicativa. Sí? Escriure per escriure ja no s'hi val. Arribar de vacances i dir, què has fet aquestes vacances? Fes una redacció? Això és avorridíssim. O no? Bé, no ho sé, potser algú li agrada i ara d'aquí estic fotent la bota. Però a mi quan m'ho feien fer els escolapis, noi, jo moria. Llavors, n'hem de buscar una finalitat. Allò que hem d'escriure ha de tenir un sentit, ha de tenir una funcionalitat. Sí? Bé, doncs hem de començar el procés, l'hem de planificar. Sí? Entre tots podem escriure quins són aquells criteris, a mode de rúbrica, si voleu, aquelles coses que han de tenir, que ha de tenir en aquest cas un mail. No? L'hem de textualitzar. Això és el que dèiem abans, passar un brut. No? L'hem de textualitzar, l'hem d'escriure. Després d'haver vist fins i tot diferents models, models que estan bé, hem creat la rúbrica, doncs bé, escrivim el nostre en grup o de forma individual. I bé, i llavors el corregim. Fixeu-vos on està ubicada la correcció. La correcció no està aquí. Clar, un cop hem acabat, corregim i diem, mira, noi, està malament. Demà fem el compte. Clar, i ara com millora aquest nen? I això us ho hem fet, I jo el primer em poso de davant, Hem fet tipologies i gèneres sexuals, els hem fet tot el procés, els hem avaluat, els hem suspès i l'endemà hem fet el text instructiu. No. Si volem realment fer-ho de debò i volem que els nens es puguin autorregular, doncs, carai, ubiquem-la al mig, donem-los encara una mica de temps perquè el pugui passar amb net, perquè el pugui editar, però el pugui editar bé. Ja corregirem aquí, ja agafarem els criteris i aquelles notacions que creiem oportunes. Però els nens, sisplau, donem-los una mica de temps. Que sempre s'ha de fer així, una altra vegada, no. Hi ha moments que podem ubicar l'avaluació aquí? Evidentment que sí, però no sempre. I una difusió. Sí? Si un text no se'n pot fer una difusió, per què serveix? És allò que dèiem, Vacances a Nadal, què has fet? Els posarem una carpeta o com a molt els penjarem a fora, al passadís. Hòstia, qui se'ls llegirà? No sé, segurament poca gent, Poder algú, Perdoneu. Llavors, aquí us he posat una cosa molt interessant. Vosaltres em sembla que majoritàriament sou de cicle mitjà. Però m'agrada molt parlar, ara no hi entrarem, ho tenim enllaçat, no cal que hi entrem. Sí? El dictat a l'adult. Per què? Perquè a vegades, clar, fins i tot a infantil, o cicle inicial, com avaluem el procés d'escriptor amb nens que encara no tenen adquirit el codi? Com ho podem fer? Doncs hi ha una tècnica que és molt vella, jo la vaig descobrir fa molt poquet, que és la Tabirovski, que és el dictat a l'adult. I on? Tornem a entrar aquí, ho explicarem millor, sisplau.
No, no, aquí no. Això és... El dictat... Entrem al procés escriptor. A nens petits, si ens ubiquem en cicle inicial o cicle o educació infantil, fins i tot, si volem, doncs nosaltres, amb el dictat a l'adult, el que fem és tot aquest procés, absolutament tot, l'única cosa és que nosaltres els hi cedim, els hi prestem el codi. Ells ens ho dicten a nosaltres, on han hagut de fer tot el procés, han hagut de buscar la situació comunicativa, han hagut de buscar la finalitat, l'han hagut de planificar, l'han hagut de textualitzar, si voleu també m'ajuda, sí? El revisarem entre tots, sí? L'editarem i en farem la difusió. Tot el procés escriptor existeix amb un nen que no té adquirit el codi. A vegades, aquests dubtes, ostres, a primer hem d'avaluar doncs, el tema de l'escriptura i no saben escriure, què fem? Doncs és una bona manera per tenir-ho en compte. Nosaltres, senzillament, el que els donem en préstec és aquesta capacitat d'escriure. I prou, tot l'altre, tot el que fa referència al procés, existeix. Sí, existeix. I és molt bonic fer el dictat a l'adult amb els petits. Sí? Fins i tot a infantil. Escriure el nom, depèn de la difusió que en fem, doncs es converteix en un text. Si nosaltres escrivim el nom i el guardem a la carpeta, no serveix per res. Si els hi fem escriure el nom perquè el pengi al penjador i que tingui una utilitat, allò, encara que sigui només un mot, ja es pot considerar un text. Perquè té una funcionalitat. Sí? Està comunicant. Sí? Enteneu una mica per on vaig, eh? Molt bé, aquí també una petita... No hi ha cap enllaç aquí, però m'agradaria insistir-hi molt. Normalment sempre caiem en les mateixes tipologies i els mateixos gèneres, sí? Per exemple, quants de vosaltres heu ensenyat a escriure un conte? Tots, o quasi tots hem ensenyat a escriure contes, no? I ho fem quasi cada curs. Però, honestament, quants escriptors de contes tindrem a l'escola? Poder algun, i ojalà en tinguem molts, no estic, però pocs. En canvi, quants de vosaltres heu ensenyat a escriure una instància? En canvi, quants nens hauran d'escriure una instància a l'Ajuntament quan siguin grans? Vull dir, és una cosa per replantejar-nos i per reconsiderar també que el tema dels gèneres i les tipologies textuals no cal que sempre que hi ha les mateixes, que el conte el podem fer, evidentment, i l'hem de fer, i és superinteressant fer-lo, però no només el conte. Sí? Si realment fem tot aquest procés, veureu que al cap del trimestre a lo millor treballem dos o tres tipologies, no en treballem més. A l'escola d'on vinc, fa anys, a lo millor al trimestre fèiem 10 tipologies. El primer dia fèiem el descriptiu, dos o tres dies després el narratiu, dos o tres dies feien les receptes de cuina, dos o tres dies... Era una bogeria. Sí? I li preguntaves al final del dia al nen, i avui què has après? Com que anàvem tan de pressa, que sí, matemàtiques, a primera hora, després fèiem el tema dels textos, després no havien après res, o no tenia la consciència d'haver après res. Per tant, si anem a poc, ens repartim les tipologies d'una manera molt tranquil·la, sí? Allò és de fer poc i pair bé, és molt, molt interessant, sí? Bé, llavors hi va haver-hi tot el tema matemàtic, evidentment. El problema, això és els nens de 6è, que aquí se m'ha colat la foto, fent l'examen. Sí? Després sí que és veritat que vam recuperar l'experiència a l'aula i de manera individual van haver de resoldre un petit problema en aquesta direcció. És allò que poden conviure les dues maneres tranquil·líssimament. Sí? I què em vaig aprendre jo aquí? Perquè, insisteixo, fa relativament poquet, fa uns 5 anys que funcionem d'aquesta manera, doncs vaig aprendre a escoltar més i parlar menys. Els nens tenen coses molt interessants a dir. I si som capaços i tenim l'habilitat de recollir-les, estaran, no sé si molt motivats, però sí que més motivats. A fer bones preguntes. Si volem bones respostes, evidentment hem de fer bones preguntes. Per exemple, imagineu-vos una unitat didàctica que es diu les parts d'una flor. Podria ser, podria existir, de fet existeix. Però imagineu-vos la mateixa unitat didàctica que es digui per què les papallones es senten atretes per les flors? Canvia la direcció, no? A mi almenys en aquesta sensació. Doncs és una mica això, eh? Llavors, estirar activitats molt senzilles, valorant i posant en valor l'abans i posant en valor el després. Sí? Evidentment, el cub de Rubik en un dia hagués pogut estar resolt. L'haguessin pogut fer, els hagués pogut explicar la part de matemàtiques que a mi em convenia i ja està. Però no. És estirar les prèvies, estirar el que ve després i organitzes, articules una unitat didàctica de 3 setmanes on hi intervé català,
intervé valors, intervé, evidentment, les matemàtiques, intervé el treball en grup, intervé el treball... Bé, tot el que abans hem estat explicant. Aquí ara no el veurem, però teniu un enllaçat un vídeo molt interessant d'uns nens també petits, de cicle mitjà, que expliquen una activitat molt senzilla, doncs, tot el pes que li donen a l'abans i al després. Sí? No ho sé, potser m'equivoco, però jo no estic segur que d'aquí un temps els nens se n'han recordant de l'activitat que van fer al cub de Rubik. La van viure de manera molt intensa. I crec i espero que se n'en recordin. I si són capaços d'estirar aquest record, potser la part matemàtica doncs, també hi serà. O la part lingüística. Sí? I és una mica el repte. Anem baixant, aquest zoom. Tot això, evidentment, d'aquí a 23 de juny, si no ho estem fent, doncs no ho podem fer, o seria, entenc, un error fer-ho. En tot cas, sí que en comencem a parlar. 23 de juny, de fet, no marca el final d'un camí. Al contrari, marca l'inici de molta, molta feina i de molts, molts reptes. I ho hem d'entendre d'aquesta manera. Sí? Aquí, bé, és la part, en tot cas, que començarem a desenvolupar, però la resposta més intel·ligent que podria donar en aquest sentit segurament seria aquesta. Ara. Fem una pausa, anem a fer el cafè, anem al lavabo tranquil·lament i després n'acabem de parlar. Gràcies.
Hola. Vale. Anem a començar en breu, eh? Sí? Preneu seient. Sí? Si us sembla, falten alguns companys. Bueno, en tot cas, abans de començar la segona part, dir que la primera tenia la voluntat, de compartir, bueno, accions que a nosaltres ens funcionen i sense cap interès de donar cap lliçó de cap tipus. Vull dir, senzillament era voler, això és que deia abans, poder compartir amb tots vosaltres material que pot ser que us vagi bé, o reflexions que creieu interessants, potser reflexions que no, en moments, ja esteu en moments molt més avançats, no ho sé, el que deia abans, ubicar-me amb 190 persones en un punt mig, entendreu que té certa complexitat, però la voluntat era aquesta, la de poder compartir pràctica, poder repartir, compartir reflexions, a més fetes a peu d'aula, no només des de direcció. A direcció ja estic molt poques hores, perquè bé, m'agrada estar a la classe, m'agrada, com us deia abans, la feina que faig, i tot això són pràctiques i reflexions contrastades a l'aula, vull dir, no són pensades i després dites sense haver-les provat. Llavors, que s'hauran d'adaptar, segurament depèn de la tipologia de centres. Clar, aquí hi ha centres que són molt, molt grans. Vull dir, clar, el funcionament jo entenc que ha de ser molt diferent. El meu centre és més petit. Vull dir, hi ha dinàmiques que cadascú s'haurà d'adequar i podrà fer servir o no podrà fer servir. Vull dir, això és que vagi per endavant. La voluntat última era aquesta, compartir aquelles coses que a mi m'han funcionat, que a l'escola ens han funcionat, i si vosaltres en podeu fer servei, doncs benvingut sigui. Val. Anem a la part pràctica, sí? I ara què, fins al 23 de juny? Sí? Aquí deixeu-me que us doni la solució que a nosaltres ens ha ajudat. Clar, avaluar per competències, hem dit doncs, que hem d'ensenyar de manera competencial i això requereix un canvi sistèmic. Escoles que estiguin molt avançades, aquest pas serà molt més amable. Escoles que no, com per exemple la meva, que estem en un punt de transformació, hem hagut de buscar alguna estratègia perquè la gent pugui continuar treballant tranquil·la, perquè hi ha cert neguit i no cal que tinguem aquest neguit, no cal que el tinguem, i hem intentat ordenar unes petites intervencions que a nosaltres ens han anat molt bé. Fixeu-vos, i és la pràctica cap on anirà dirigida. Què hem fet a l'Escola Àgora i sé que altres escoles de Girona, tant centres privats, concertats o públics. Hem encreuat els criteris d'avaluació de la nova ordre amb els que ja teníem. Sí? No sé si heu entrat a la pàgina de l'Ateneu, m'imagino que la majoria de vosaltres hi heu tingut accés. La pàgina de l'Ateneu hi ha molts documents de suport on desgranen de diferents maneres el currículum. Per exemple, hi ha els criteris d'avaluació repartits, hi ha tots els continguts ordenats per cursos, i és un material molt interessant per començar a treballar. Nosaltres el que hem fet és agafar els criteris d'avaluació de l'Ateneu de totes les àrees i els hem creuat amb els que ja teníem. Sí? Això ho hem fet per equips de cicle. Llavors, com que hi ha criteris que realment són molt extensos i, a més, quan vas baixant cap a cicle superior es converteixen en accions realment molt, molt, molt grans, els hem resumit molt, molt, però molt. Després veurem un exemple. I els hem assignat a només una dimensió. Vosaltres sabeu que els criteris d'avaluació de la nova ordre tenen correspondència a vegades en diferents dimensions. Sí?
per exemple, un criteri d'avaluació de matemàtiques pot ser que correspongui a resolució de problemes i a connexions. No? I quan més vas baixant, com més vas tirant cap a cicle superior, doncs més correspondències tenen. I això realment ens creava certa incomoditat i no sabíem com agafar-ho. El que hem fet, el que hem decidit, és ubicar cadascun dels criteris molt i molt resumits en només una dimensió. Sí? El que us deia al principi, que aquesta segurament no és la manera, segur que no, però és que d'aquí a 23 de juny hem de fer alguna cosa. I si algun familiar, algun pare d'algun alumne ve a dir per què li has posat un assoliment notable al meu fill en això, en connexions, en la dimensió de connexions, poder dir, ostres, doncs mira, estem treballant, ho estem canviant, però en tot cas ha sortit d'aquí. Ha sortit d'aquí i podem donar resposta a una pregunta que pot ser que ens arribi. Que pot ser que ens arribi, i el que no pot ser és que no la puguem contestar. Vull dir, hem de buscar alguna estratègia per poder-ho fer. Això és un treball que, si la gent s'hi posa, tampoc és tan llarg. Vull dir, en un parell de setmanes es pot tenir bastant resolt. Bastant resolt. Llavors, els hem afinat, aquests criteris que hem resumit tant, amb els continguts que hem trobat més imprescindibles. Els continguts, sí, els hem esborrat el títol, perquè això dels blocs de continguts creava certa... Si no sabies on ubicar-los, els hem esborrat, hem fet una llista dels continguts, hem seleccionat només aquells que creiem imprescindibles i una altra vegada els hem resumit molt i els hem integrat dintre del mateix criteri en el cas que fos oportú. En el cas que fos oportú, ho veurem. Llavors, a cada criteri, fixeu-vos, a cada dimensió n'han sortit 3 criteris i prou. Vull dir, és bastant còmode i és bastant controlable. Doncs a cadascun dels criteris hem buscat una activitat o una eina d'avaluació, sigui una prova, una taula d'observació, una rúbrica, doncs per cadascun d'aquests i saber doncs, si aquell criteri se supera, s'acompleix o no s'acompleix. Sí? Què hem aconseguit fent això? Què hem aconseguit fent això? Hem tingut un objectiu clar per on començar. Sí? Escoles que, honestament, fins fa poc funcionaven molt per continguts, sí que fèiem activitats competencials, sí que fèiem algun projecte, sí que fèiem algun grup internivell, però el que us deia abans, no teníem una estructura, un articulat a nivell de sistema en aquest sentit. No, fèiem petites intervencions, però el sistema gros era en blocs de contingut i ara ens manen a avaluar d'aquesta manera. Doncs hem tingut un objectiu clar. Llavors, hem avaluat, el que us deia abans, dimensions que abans potser no teníem en compte. Nosaltres la llengua, la plurilingüe, no l'avaluàvem. I ara, clar, que arribem a 23 de juny i l'hem d'avaluar, no ens la podem pas inventar. I hem buscat una petita estratègia doncs, per poder-ho fer. Hem presentat també a la resta de companys del claustre la necessitat d'utilitzar noves eines d'avaluació. Per exemple, la dimensió d'oralitat, sí, no la podem avaluar amb una prova. Realment doncs, hem de crear una pauta d'observació i l'hem de fer servir. Vull dir, hem creat també d'aquesta manera la necessitat de buscar noves eines que hem fet entre tots. Això sí, els hem convertit entre tots. Almenys d'aquí a 23 de juny. Sí? Llavors ja en parlarem, ja farem tot el que hem explicat abans. Ja en parlarem. Però en tot cas això és interessant fer-ho així. I llavors hem facilitat que la gent, que els mestres, comencin a programar activitats d'aula doncs, amb metodologies més actives. Si realment hem d'avaluar això que dèiem, doncs vol dir que potser ho haurem d'ensenyar o potser haurem de fer alguna activitat que vagi en relació a aquesta dimensió que abans no teníem en compte. I hem aconseguit, pensem, aquests 4 grans blocs i almenys ha estat interessant fer-ho així perquè estem una mica més tranquils. Perquè estàvem una mica angoixats. De fet, te'n vas a l'Ateneu i a la voràgina de documents que hi ha és terrible, està molt bé, però és que n'hi ha tants que dius, ostres, i ara per on quan m'hi fico? Doncs bé, d'aquesta manera. Sí? Ara aquí, és que, perdoneu-me, però s'ha carregat la presentació de la setmana passada. Sí? Però bueno, en tot cas, la pràctica que vosaltres feu, sí? El material que us passarem està actualitzat, és de cicle mitjà. I el format és exactament el mateix. Mireu, farem la pràctica de matemàtiques. Les 4 dimensions, el que us deia, hem assignat un criteri, bueno, hem assignat, perdó, a cada criteri només una dimensió. Sí? Per exemple, aquest criteri d'aquí, que està molt resumit, però existeix, evidentment, a l'ordre d'avaluació, doncs té correspondència amb moltes altres dimensions. Nosaltres només li hem donat la correspondència amb una. D'aquesta manera hem pogut organitzar, fixeu-vos, que cadascuna de les dimensions tingui 3 criteris. Insisteixo, que no és la manera ideal de fer-ho, segur que no, però és que hem de fer alguna cosa. Hem de fer alguna cosa i alguna cosa que sigui una mica clara. No podem esbrar la gent. No? Hem de donar una mica ja la feina doncs, en una direcció que es pugui entendre. Raonament i prova, doncs ens hem quedat amb aquests 3. Això és cicle mitjà i cicle superior exactament igual.
De fet, veureu que els criteris s'assemblen molt a aquests. Sí que són una mica més amples, evidentment, per qüestió de l'edat, però són aquests. Sí? Bé, i en aquest sentit, la pràctica que us plantejo, si us sembla, ara els companys de Barca Nova passaran, si podem clicar l'enllaç. Aquí s'ha carregat, no cal que el fem més gran, ja està bé. S'ha carregat el de... deixem-lo tal com estava. S'ha carregat el de cicle inicial, eh? Vosaltres us repartiran el mateix format, però de cicle mitjà i amb els criteris de cicle mitjà, eh? Doncs, si us sembla la pràctica, els companys de Barca Nova passaran un full per cada tres, sí? Haurem d'intentar treballar amb el company que tinguem a la dreta i amb el company que tinguem a l'esquerra, i cadascú tindrà, fixeu-vos, un criteri seleccionat, un criteri marcat, sí? Què haurem de fer amb aquest criteri? Sí? Què haurem de fer amb aquest criteri? En base unes petites pautes que ara us projectarem, haurem de muntar aquesta fitxa d'aquí. Per exemple, si us toca... No cal que moguem. Si us toca el criteri de dalt, per exemple, comprendre i formular preguntes en situacions, problemes relacionats amb aspectes vinculats a la pròpia experiència, amb els companys, el que haurem de fer és buscar una situació on puguem contextualitzar aquesta activitat, sí? Que no sigui només un full d'examen i ja està, sinó buscar una situació on la podem contextualitzar, material de suport que els infants necessitaran per poder resoldre-ho, i haurem de generar 3, 4, 5 preguntes, doncs, perquè puguem saber si aquest criteri s'acompleix o no. Sí? Si tirem endavant... No, sortim d'aquí, tirem endavant... Vale. Doncs, si us sembla, ho farem, les preguntes i l'activitat la muntarem tinguent en compte aquestes premisses d'aquí. No totes les podrem tenir en compte, evidentment, però algunes els haurem de considerar. Això són uns criteris, en podrien ser uns altres, eh? Però que un grup de gent, sí, han considerat, o hem compartit entre molts, que són aquelles coses imprescindibles que ha de tenir una prova perquè sigui el que en diem autèntica, perquè es puguin avaluar, doncs, aquestes competències de les quals parlem. Insisteixo, no ho ha de tenir tot, però pot partir d'una situació problemàtica, evidentment, està inspirada en temes d'actualitat, això seria molt interessant tenir-ho en compte. Per exemple, no ho sé, requereix l'ús integrat de coneixements a la pròpia àrea o de diferents àrees, sí? Ho podem tenir en compte, per què no? Dona la resposta i demana la pregunta, no cal que sempre sigui a la mateixa direcció. Té un destinatari que no és el propi mestre. Sí? Aquells exàmens que us deia que fèiem amb els meus alumnes, sí? Els destinataris, doncs, en un moment eren els alumnes de cicle mitjà, que eren els que havien de veure si les que aquí estava ben dibuixat o no. Sí? Bé, una sèrie de criteris que, ho torno a dir, no cal tenir-los tots en compte, però alhora que pensem l'activitat, que la contextualitzem, en busquem els materials de suport i després en generem les preguntes, doncs tenir-los una mica en compte. Sí? Ara els companys us passaran un sí per cada tres i, si us sembla, i comencem a treballar. A dalt heu vist que hi ha el correu, que heu d'apuntar el correu. Jo aquesta pràctica, el retorn, el recolliré, el picaré, només faré d'escrivent, aquí, tal qual està, i us l'enviaré. Què vol dir? Que d'aquesta manera tindrem de cada criteri tres o quatre activitats fetes i compartides per tots, i tindrem el cicle mitjà, doncs, muntat d'una manera prou interessant. Sí? Si hi ha alguna pregunta, algun dubte, no dubteu en fer-la, i a poc que puguem, us farem un cop de mà. Sí, hem de muntar la pràctica en funció del criteri que tinguem ressaltat al principi, que tinguem assenyalat.
tant. Ja, sí, els heu repartit, no sé, veus? Que ràpids, hòstia, que... Sortirem nosaltres a preparar les bosses aquestes d'un regal, si necessites que deu algun cop de mà d'alguna cosa, que ens sabeu si... No, patiu, home, no. Si puc amb 25 nens, no podré en 200. Això és que ara ho has dit. La senyora aquella que està... Sí? Sí? Digue-li, m'ha enviat el Carles a parlar amb tu. Mam, el Carles, és el Carles. Mam, sí. El Carles en parlant tu. I bueno, ja hi vaig a veure si vols, sí, home, sí. Maria Ángeles, aquí tens per aquesta... Hola. I així és... Nosaltres tenim el problema de que el proper... bueno, hem vingut a la de direcció, sí. Perquè jo soc cap d'estudis, i ella m'ha acompanyat. Sí. Hem vingut a la del cicle inicial, que el cicle inicial jo sí. Soc. I ara venim al cicle mitjà. Sí. I al cicle superior no podem venir, perquè tenim un altre curs i no podem venir. Ens interessa, perquè la pràctica en trobem que és molt interessant. Sí. I que nosaltres tenim molts problemes per fer això. O sigui que... No sé si com tothom o més, però... Ja us l'enviaré, ja us l'enviaré, no, no preocupis. Volíem això, sí. Si ens volies enviar al cicle superior. Escriu-me. Que ella està al cicle superior i no podem venir cap de les dues. Fem una cosa, escriu-me. I em digues, mira, dius, perdona? Maria Ángeles. Sóc la Maria Ángeles, que m'està parlant, i recorda enviar-me a la pràctica cicle superior. Jo m'ho anotaré i el dissabte que ho tindré en compte i també us ho rebotaré sense cap problema. Vale, sense sí. Cap problema. És que han vingut a totes. No, home, no, només faltaria. La setmana que veien tots els cursos del món de formació de mestres. Passa això, eh, que s'ajunten. No? Sí, han 5, m'han arribat 5 correus perquè vagin 5 coses. No us amoïneu, només faltaria. Vull dir, m'ho envieu sobretot, que ho pugui tenir en compte, i quan faci el retorn de la de cicle superior us hi afegeixo i ja està. Sí, home, no, sí, home, només faltaria. D'on veniu vosaltres? De Fresco, de Parets. De Parets de Vallès, Fresco. Bueno, una escola concertada. Sí. I també, bueno, entenc que esteu en aquest moment de... Sí, en aquest moment que no sabem què fer. Això és una bona manera de començar. Sí. Això és una bona manera de començar. No, home, i tant, i tant. Però això hem d'anar molt, molt a poc a poc. Bé, i vosaltres encara teniu sort, penso, la concertada i la privada, que podeu mantenir plantilles. Sí. Però jo, per exemple, dels 23 mestres que tinc, l'any que ve me'n marxen 12. I me n'entren 12 de nous. Nosaltres sí que tenim... Això jo penso que és... És molt, és un repte continu. Sí, sí. Però que ho has de tenir molt, molt ordenat, molt ordenat, per no perdre temps. Sí. Però bueno, si comenceu, és, no sé, nosaltres, insisteixo, ens ha funcionat. Això no vol dir que funcioni arreu, però és una manera de començar a trencar el gel d'una manera una mica amable, que la gent veu, bueno, més o menys ho tinc clar, sí, criteris, els acreu, busco una activitat, bé, me'n queden pocs, bé, és una manera de començar a treballar en aquesta direcció. Hem agafat l'ordre. Què faig ara? Què faig? Proveu això. Proveu. I ja us ho enviaré, eh? Sí. Hola. Primer que res. No. Mira, nosaltres ens hem tocat aquesta d'aquí, no? Interpretar i relacionar presentacions. Utilitzant referents de l'entorn proper. Sí, llavors sí. Nosaltres dèiem, per exemple, l'activitat pot ser doncs, fer una sortida des de l'escola a la inauguració del Museu Casteller. I tant. Sí. I tant, home, fantàstic. I tant, i tant, i tant. Sí? Què més voleu saber? No, era això. Sí, no, home, sí. Jo, això li preguntaré després als pregs i preguntes. A l'escola, cicle mitjà, fem cicle inicial, mitjà i superior, també fem educació vial, també la Guàrdia Urbana... Home, us va de nassos, doncs, ubicar-ho aquí. I tant. Home, ostres, quan més coses aprofitem i connectem... Els que estan fent quart aquest any, quan feien segon, sí. Van dir a la Guàrdia Urbana que faltaven passos de vianants per creuar... Sí. Van fer una instància. Doncs, ah, que bo! Sí, sí, doncs... tot això, el que passa que sembla que no tingui importància a nivell de currículum, és molt més important que segons què. Sí. Ja ho fem, sí. Bé, però no tant. Tenim escrit. No ho tenim clar. Vale. Nosaltres sí. Nosaltres en el nostre...
Ah, val, pensava que anava mirant i pensava que volia alguna cosa. Ah, val. Ah, hòstia, noi. Esteu, quina escola esteu? Cor de Maria. Cor de Maria d'aquí, Barcelona? De Valls. Ah, molt bé. Nosaltres li hem preguntat això, veus? Sí. Doncs jo em penso que... La Diana. Sí, i tant. Sí. Es refereix a les preguntes que se'ls hi planteja, o sigui, que els hi poden sorgir als alumnes o preguntes que nosaltres... En principi que vosaltres us plantegeu per poder fer amb els alumnes i saber si aquest criteri s'acompleix o no. Però esclar, també ho podeu fer amb la direcció inversa, dir que ells plantegin unes preguntes del que vosaltres heu presentat. Quin criteri... Oh, aquest és el tema estrella aquest, de l'aniversari. Quin criteri us ha tocat, perdoneu? El de, el primer, comprendre i formular preguntes... Sí, de l'entorn proper, sí, sí. Sí, home, jo no ho sé, si plantegeu el tema de l'aniversari, fins i tot ho podeu fer dos blocs, una de recull de preguntes que puguin sortir d'ells i el que vosaltres creieu que sí o sí han de saber per saber si aquell criteri s'acompleix o no. Sí. Nosaltres hem plantejat això, que han de fer una festa d'aniversari i llavors la mare els ha comentat que ells s'han d'encarregar de comprar el menjar. Per això us ho fareu de veritat. Bueno. Clar, la gràcia és que això sigui de debò, que sigui un aniversari de debò. Sí, sí, que l'aniversari... Sí, sí. I tant, i tant. Vull dir que és molt interessant això, perquè, no sé, a vegades, almenys parlo per mi, plantejava activitats sí que eren molt properes, però realment no els aduïa per a la pràctica, per falta de temps, perquè pensava que se'n menjaria massa. I el fet de, o sigui, és un aniversari, doncs, de veritat, el pastís l'anem a comprar, si cal, sortim tots. Anem a la classe, el repartim, doncs, hòstia, funciona. Inverteixes molt temps en aquestes prèvies, però són uns aprenentatges que se n'en recorden. Bueno, amb ells els sí, sí. Doncs sí, està molt bé. I plantejar doncs, aquelles preguntes que vosaltres com a docents creieu que els nens han de saber, perquè després vosaltres pugueu decidir si s'ha complert o no aquell criteri. Sí. El docent el que preguntarà és primer si van tota la classe. Sí, exacte. Sí, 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 i tant. Perfecte. De res. Vinc, anava aquí. Va, som-hi. Què tal? Hola. Quin criteri us ha tocat? Nosaltres ha tocat aquest d'usar i entendre el significat de les operacions, som a les certificacions, sí. Les naturals, les operacions. Nosaltres l'activitat, diguéssim, seria planificar un berenar a la classe. Vale? Podem jugar amb les quantitats i així, què hem de portar i tal. El dubte és i fins i tot la distribució o si convidem algú al fet que haguem de multiplicar sí. Quantitat fins al paper d'embalar. Perfecte, i tant, i tant, i tant. La qüestió és, aquestes preguntes són per... Referides a l'activitat? O a la contextualització? O al criteri? Clar, les preguntes que fem als alumnes ens han d'ajudar, com a mestres, a saber si aquella activitat que plantegem, doncs, l'infant el supera o no, vull dir, la compleix o no per poder-lo avaluar després. M'explico? Però segur que qualsevol pregunta que us plantegeu la podeu llegir en aquesta clau, en clau d'avaluació. Perquè en quina pensàveu? No, pensàvem això, és la que... A qui convidareu, no? Sí. La proposta que faré. Sí? I per què? I com els organitzareu? Seria com us organitzareu, perquè aleshores sí. Avalues, diguéssim, si fan això, vale? Sí. Entre les dues... Sí, sí, no és això que... Què necessitem? Doncs fem una llista del que necessitem, després, per què ho necessitem? Quina quantitat necessitem d'això? Si ho anem a comprar... No, home, no. Aquestes preguntes són per a l'alumne. Les preguntes, no pas de la contextualització.
sí. Se pregunta que es pugui, que doni informació.